Bon dia a tothom i benvinguts a l'escola. Si us sembla, anem començant. Bé, arribem ara, avui, a la darrera sessió de l'Open Lab d'aquest any i que porta per títol Es pot fer innovació disruptiva des de l'administració pública? Aquí, en principi, el que havíem parlat doncs, amb la ponent era de comentar... pots anar seguint l'esquema que tinguis preparat, però fonamentalment es tractava de veure un procés d'innovació social a les administracions públiques partint de la identificació d'un repte social complex, com trobar solucions innovadores, col·laboratives amb aquest repte, després fer un, com es pot fer doncs, un projecte pilot una vegada doncs, has trobat aquestes solucions innovadores i si funciona el projecte pilot, doncs, també com escalar això a una dimensió més gran, més superior, o bé com traslladar-ho a territoris, etc. No? La ponent és la Tatiana Fernández. Tatiana, sí. Tatiana Fernández, que és la cap d'àrea de promoció econòmica del Departament de Vicepresidència i Economia i Hisenda. És economista i doctora en Relacions Internacionals i Integració Europea. Ha treballat a la universitat i a l'empresa privada i des del 2000 estàs aquí a la Generalitat. I bé, t'has especialitzat en innovació a les polítiques públiques, tant des del vessant teòric com des del vessant pràctic. Quan vulguis, ja et deixo. Gràcies. Moltes gràcies, bon dia. Bé, primer de tot, dir que la sessió aquesta també és un repte per mi perquè m'ha obligat a sistematitzar i endreçar moltíssimes idees, conceptes, aprenentatges que hem anat fent en els últims anys i que no teníem sistematitzats. A la mesura que anava preparant, doncs, he anat modificant una mica el guió que tenia, però bueno, parlarem de tot això que ha dit el Lluís, però parlarem des d'un enfocament una mica més sistèmic i d'anar enrere, és a dir, no anirem a veure casos concrets i exemples, sinó que tirarem una mica enrere i veurem exemples i tot, però des d'un punt de vista més conceptual i d'un marc també, no? Però sempre fent exemples de Catalunya, de la Generalitat i de les entitats locals. Com ha dit, estem en un Open Lab, per tant entenc que podem permetre'ns el luxe de qüestionar moltes coses, perquè únicament si som capaços de qüestionar el que fem, per què ho fem i amb quins objectius doncs serem capaços d'innovar. No? Si volem fer innovació disruptiva, que és una mica el tema d'aquest Open Lab, doncs hem de ser capaços de qüestionar-ho absolutament tot, amb esperit constructiu, però qüestionar-ho tot. Llavors, com hem dit, fa uns 18 anys que treballo a la Generalitat i des del principi de que treballo aquí, no? Una mica és de dir, per què tenim tota la sensació de que sembla que l'administració res funciona. No? Al final, una mica, tots els que treballem a l'administració, diem, bueno, per molt que treballem, per molt que hi hagi gent molt professional dins de l'administració, per molt que tots fem la feina de la millor manera que podem, ostres, això no hi ha qui ho millori, i a fora hi ha molts problemes i per molt que fem, això no funciona. Doncs aquest és una mica l'argument primer de tot l'Open Lab, no? Perquè és una qüestió que em porto fent des de fa 18 anys i amb tot el que hem anat aprenent, doncs, amb tot aquest bagatge, doncs, compartirem amb vosaltres una sèrie de respostes a unes quantes preguntes. Una mica són totes les preguntes que m'he anat fent, compartirem les respostes que hem anat trobant, no jo sola, sinó llegint molt, compartint amb vosaltres, doncs, respostes a totes aquestes preguntes. I el debat, doncs, jo diré o explicaré les respostes que més m'han convençut que he anat trobant i després el debat doncs, les discutirem amb vosaltres, perquè la resposta a moltes de les preguntes tampoc la tinc. No? La primera pregunta, per començar així ja d'entrada, no? Ha millorat el funcionament de l'administració pública en els darrers anys? Per molt que invertim tot el que diu tot el discurs de la gestió pública, tot el tema de la modernització de l'administració pública, tot el tema de la digitalització que havia de fer que tots els processos fossin supereficients i que fóssim una administració que superés tot el problema de la burocràcia. La primera pregunta que s'hem de fer és això, no? L'administració pública avui funciona millor que fa 10 anys? Som més efectius, som no? Clar, intuïtivament, jo diria que hi ha més burocràcia que mai
i que una gran part dels funcionaris ens passem gran part del dia gestionant burocràcia. O sigui, no només els funcionaris que estem a oficina, sinó bombers, policies, metges... O sigui, la burocràcia no para de créixer a pesar de tots els esforços per modernitzar, per digitalitzar. No? Tractem molt temps amb burocràcia i després tenim també moltes reunions per coordinar-nos la burocràcia, diguéssim. Llavors, aquest tema no és l'objecte d'avui, no m'entretindré gaire, però sí que els que vulgueu fer una mica d'inversió en aquest tema, us recomano que llegiu el John Seddon, aquí teniu una pàgina web, després la presentació entenc que estarà disponible, perquè tot el que fa tota una reflexió de distingir que les organitzacions hem de donar resposta a la demanda de valor, és a dir, la demanda que una organització vol que respongui a la seva missió, no? Donar resposta de la societat, però després les administracions moltes vegades som presoneres o ens deixem capturar per una failure demand, que és demanda fallida. És a dir, si l'administració no dona una primera resposta bona al ciutadà, aquest ciutadà torna a venir a l'administració. No torna a tenir una resposta bona, torna a venir. Llavors, jo una mica tota la reflexió de que tots aquests temes de digitalització, de separar el que pren decisions o el que dona respostes del client final, de compartimentar tota aquesta resposta, no? Truques al call center i el que et respon té una resposta protocolaritzada. I això al final el que fa és que les persones hagin de trucar moltes vegades i, per tant, al final crees a l'administració tota una estructura de persones per donar resposta a aquesta demanda que no para d'incrementar-se, però que moltes parts de la demanda són demanda fallida que no és real, que potser seria més eficient posar persones amb coneixement i que puguin donar respostes no protocolitzades, sinó adequades a la necessitat del que ve, sobretot a l'administració local, això és claríssim, i que això seria més barat que tot això. Bueno, això és un tema que està allà, que hi ha molta gent discutint sobre aquest tema i, per tant, crec que val la pena pensar-hi. No és l'objecte de la sessió d'avui. La següent pregunta que ens faríem és per què no hi ha prou amb bones intencions? No, no és suficient. O sigui, la intenció de modernitzar i de posar digitalització és bona. No? Volem millorar i ser més eficients. Aquí tenim tota una sèrie d'exemples, que no me'ls he inventat jo, sinó que també són objecte d'estudi que estan molt demostrats, no? Per exemple. Les batudes antidroga incrementen els crims relacionats amb la droga. O els albergs per al sense sostre perpetuen el problema del sense sostre. O l'ajut alimentari al tercer món incrementa la fam. O els programes de formació laboral incrementen l'atur. Tot això està passant en el món real. No és un tema d'aquí a Catalunya. És un tema que tenim totes les administracions i tots els països. Tenim bones intencions per respondre als problemes. En teoria estem tots treballant per resoldre aquests reptes, però aquests reptes no es resolen i no paren de créixer. Llavors, què creieu que tenen en comú totes aquestes coses? O sigui, aquí darrere hi ha tota una història i té una raó de ser tot això, perquè això passa en aquests quatre casos, però passa en moltíssims més. Què creieu que té en comú tot això? Doncs, bueno, les coses que tindrien en comú sembla ser que serien una mica aquestes, no? Les solucions que plantegen les administracions adrecen els símptomes, mai van al problema, mai van a l'arrel. Tens gana, et dono menjar, però això no estaràs tota la vida donant-li menjar. Per tant, si li dones menjar, viuen millor, tenen més fills i al final el problema de la gana, si creix la població, encara és més gran per als recursos que tenen. Si la gent que busca feina, en comptes de buscar feina, es dedica a fer formació i aquesta formació no està adequada a les necessitats del mercat laboral, doncs al final incrementes l'atur perquè aquella gent ha deixat de buscar feina. Llavors, la següent raó, que diuen els experts, és que les respostes que s'han donat als problemes són les fàcils i les òbvies. I aquestes respostes tenen resultats a curt termini i els resultats a llarg termini no són problema nostre. Per tant, tinc un problema, busco una solució ràpida. Doncs totes aquestes els hi passa una mica això. En tots aquests reptes o problemes, els guanys a curt termini sempre són més que compensats negativament pels efectes a llarg termini. No? Sempre hi ha aquesta dita que diu les coses tendeixen a anar millor sempre abans d'anar pitjor. I al contrari, les coses al principi sempre han d'anar una mica pitjor perquè després millorin. Si tu vols arreglar un problema a llarg termini, has de fer una inversió, has de fer una sèrie de coses que a curt termini costa. Per tant, aquí seria una mica el problema. No? L'altra cosa que tenen en comú és que les conseqüències negatives no eren intencionades. Tothom fa el millor que pot
amb la informació que té en aquell moment. O sigui, no és que la gent digui, mira, m'és igual a llarg termini, anem. No, no, és que la gent, amb la informació que té en aquell moment, pren la millor decisió, i la millor decisió és aquella. I si després el problema es perpetua, ells han fet la feina, per tant, aquí no és culpa nostra. No? Llavors, hi ha molta gent molt famosa que, i molt coneguda i que ha escrit moltíssim, i jo el que faig és una mica recollir tot el que diu aquesta gent. No? Per exemple, Lewis Thomas, que és un metge molt famós i un escriptor també molt famós, deia: quan et confrontes amb un sistema o amb un repte social complex en el qual hi ha coses que no funcionen i que voldries canviar, no pots entrar i aportar solucions ràpides pensant que estàs ajudant. Si vols arreglar alguna cosa, abans d'actuar, clar que entenguis primer el sistema, entendre el sistema en totes les seves parts i després potser comences a actuar. Perquè moltes vegades tenim intuïcions de que quan afrontes un problema o a la vida o a les nostres polítiques o a la nostra feina diària, moltes coses tenim la sensació que estan interrelacionades, però no entenem bé la interrelació. Però clar, aquesta interrelació existeix i si jo actuo aquí, això té una sèrie de conseqüències. Llavors, una mica el que, si realment volem fer innovació disruptiva, volem actuar i volem transformar, el que hem de fer és fer un esforç per entendre quines són totes aquestes causes que provoquen les nostres decisions, no? Per evitar fonamentalment que ens passi això. Doncs, si tenim un repte i contractem a un savi o un consultor que ha provat no sé què a no sé quin país, tinc la solució perfecta, jo te l'aplico i imposa la solució sense ni preocupar-se entendre ni el sistema que té aquí, ni l'ecosistema, ni els actors, ni res, la feina d'aquest senyor és moure la primera fitxa i l'altra ja li és igual. Però quan veu la primera fitxa, passen una sèrie de coses al sistema. I quan al final el problema torna al mateix lloc, perquè primer millora però després empitjora si has anat al símptoma i no a l'arrel, aquest senyor ja no hi serà ja, perquè si és un consultor ja haurà acabat la seva feina. Si és algú que ha decidit, doncs potser ja ha canviat el cicle polític i ja no està allà. O si és una persona que s'ha considerat que ha fet molt bé la seva feina, que aquest és un cas de bones pràctiques, perquè d'aquests de la primera fitxa hi ha molts casos de bones pràctiques que es van explicant arreu del món, doncs potser l'han promocionat i està prenent decisions encara més importants. No? Una mica aquesta reflexió. Llavors, clar, és important, d'una banda, tenir una visió, un lideratge visionari, és a dir, quan estem treballant, no, sempre va bé estar al voltant o rodejada de gent que tingui una idea molt clara de cap on hauríem d'anar i idees fantàstiques de cap a on cal transformar. Però si aquest líder visionari no té en compte el sistema que ha de moure, no serveix de res, o sigui, l'impacte d'aquest líder visionari serà zero i al final pot causar més problemes que solucions. Bueno, una mica aquesta reflexió. Llavors necessitem sempre les dues peces d'informació. Per poder fer innovació disruptiva necessitem saber cap a on volem anar i necessitem entendre el sistema. Vale. Què entenem per innovació disruptiva? Perquè clar, aquest terme s'utilitza moltíssim però ningú sabem ben bé què vol dir. I jo la primera, perquè vam posar aquest títol a la sessió però després, quan vaig començar, val, però exactament què vol dir innovació disruptiva, vaig dir, ostres, realment no sabies què volia dir innovació disruptiva, però bueno. En els llibres, o la persona que va introduir aquest concepte en el marc de l'economia, sobretot, és el Clayton Christensen, aquí teniu, bueno, té un llibre sobre això i aquí teniu una referència a un vídeo que explica aquest llibre. Llavors, aquest concepte s'utilitza molt i hi ha diverses descripcions i definicions, però bueno, utilitzarem aquesta, que diu que la innovació és una innovació que transforma un servei i un producte que abans era molt complicat i molt car i ho transforma en una cosa que és simple i econòmica i normalment mitjançant l'aplicació de tecnologia i d'un model de negoci diferent. Ara ho explicarem en detall. I la disrupció no és només la innovació, sinó que és el procés que es produeix quan aquest producte que dona resposta a una demanda diferent s'instaura en el mercat i fa fora el producte que abans existia. Per exemple, si pensem en el cas de les impressores, al principi hi havia impressores industrials i ningú es preocupava de que la gent a casa seva pogués tenir una impressora o que les impressores personals ningú les coneixia i les empreses es dedicaven a fer grans impressores. Canon, que va ser la primera empresa que va fer les impressores personals, va ser una troballa perquè avui en dia ningú té impressores gegants, sinó que no,
sigui, és un producte, és una innovació diferent, és un producte diferent que al principi ningú el pren en compte, però que no se sap com, en algun moment passa a ser líder al mercat. Netflix seria una mica el mateix. Quan va néixer Netflix, no es podia fer connexions a internet per seleccionar pel·lícules, i al principi era com una cosa molt per gent que li encantaven les pel·lícules i que buscava títols molt específics, i ningú es pensava que podria fer la competència en les botigues de vídeos. Però quan canvia la tecnologia i tenim la televisió a la carta, Netflix ha fet. Doncs això serien innovacions disruptives. Quan parlem a l'administració pública, no, aquesta definició no ens convenç gaire. Llavors, bueno, aquí he fet una mica de dir com definim la innovació disruptiva a l'administració pública en aquest Open Lab, perquè no és una definició que estigui acceptada o que hàgim vist, però jo crec que si aquella és la definició per al sector privat, per a l'administració pública, això podria ser una bona aproximació d'innovació disruptiva. Primer de tot, ha de ser innovació que permeti articular respostes més eficients, eficaces i sostenibles a necessitats i reptes complexos. Aquells reptes que teníem al principi, la innovació serà disruptiva si realment aconseguim transformar i atacar aquella situació. Ha de ser una innovació que transforma un servei públic complicat i car en un servei més simple i econòmic, sovint mitjançant l'aplicació de tecnologia i d'un model de negoci diferent. És a dir, que canviï completament la manera de prestar el servei públic i, sobretot, que pugui arribar a moltes més persones. Aquí, en el cas de la medicina, tenim moltíssims exemples, no? O en el cas, per exemple, de la gent gran. Doncs avui som conscients de que no podem posar tota la gent gran a residències, perquè això és insostenible per al sector públic, no? Doncs tota la tecnologia de poder controlar de si les persones estan a casa seva, poder saber si cauen, si no cauen, si tenen un problema, si estan soles, si tenen una malaltia, si la pressió els hi puja. Si... Clar, tota aquesta tecnologia pot canviar dràsticament la manera de com ens prenem des de l'administració la cura de les persones grans. Et fa repensar tot el sistema de serveis públics. Doncs això seria una innovació disruptiva. I sempre també ha de ser una innovació que requereix una actuació col·lectiva i canvis de comportament dels agents implicats, que això és el més difícil. És a dir, no podem pensar que nosaltres som els innovadors, tenim una gran idea, l'implementem i tothom fa cas, sinó que normalment les innovacions per transformar requereixen que s'han de dissenyar i implementar en col·laboració amb els diferents agents i que els agents han de canviar la seva manera de comportar-se, no? En el tema de residus està claríssim, la recollida selectiva, si els ciutadans no canviem el nostre comportament, doncs ja poden els ajuntaments posar 1.000 sensors als contenidors, ja poden fer 1.000 històries a l'administració, que si les persones no canvien el comportament, doncs allò no ho canvies. Llavors, la innovació disruptiva requereix que hi hagi canvis de comportament. I sempre hi ha d'haver un impacte col·lectiu, és a dir, és innovació que transformi la societat, perquè al final l'objectiu de l'administració pública és transformar la societat i aconseguir que aquells reptes que semblen tan intractables, no, la fam, la inclusió social, l'atur, doncs que siguin una mica menys intractables. O sigui, tampoc tenim solució per solucionar-ho tot, però la innovació disruptiva el que hauria d'ajudar és que aquests reptes fossin menys intractables. Clar, la següent pregunta que ens hem de fer és quina capacitat té l'administració de fer innovació disruptiva? I la resposta és que és molta, molta capacitat. Ja per començar, l'administració pública, el 17% del PIB és compra pública. O sigui, la compra pública de l'administració representa el 17% de les economies a Europa. Per tant, l'administració té un gran potencial per crear nous mercats que promoguin aquesta innovació i per demanar que les empreses generin solucions que donin resposta a aquests reptes. Per tant, l'administració té una responsabilitat molt gran perquè té una gran capacitat de fer innovació disruptiva. Llavors, avui en dia tenim solucions tecnològiques per tot. O sigui, no hi ha un problema que tinguem o un repte que tinguem que no tingui una solució tecnològica. És a dir, no hi ha res que no sigui, fins i tot el canvi climàtic. Sabem realment les decisions que s'haurien de prendre per combatre. O sigui, solucions tecnològiques o solucions de la ciència hi són. I sabem quines són les solucions, però la dificultat quina és o quin és el veritable repte? La dificultat és posar-les en marxa, perquè requereixen una actuació col·lectiva i, per tant, el repte de tot, quan vas a tots els problemes, al final el repte és
com poses en marxa aquesta actuació col·lectiva que requereix donar una resposta que tingui un impacte en aquest repte. I aquest és el veritable repte. Per qualsevol d'aquests problemes que hem vist abans, el repte no és trobar solucions meravelloses a no sé on, sinó que el repte és com actives aquesta actuació col·lectiva que requereixen aquests reptes complexos. Perquè els reptes són molts, no? Aquí tenim tots els reptes del mil·lenni que ens hem posat, no? De l'administració de la Generalitat, totes les administracions públiques de Catalunya, les del món, tenim tots aquests reptes que són moltíssims. I, per tant, si volem donar resposta a aquests reptes i volem avançar cap als objectius que ens hem marcat, o fem innovació disruptiva o bueno, continuem tenint els reptes 2030, 2040, 2050, fins que peti tot, no? Una mica. Per tant, accelerar la innovació als serveis públics amb enfocaments i plantejaments radicalment nous no és una opció, sinó que és una necessitat vital de l'administració. L'administració, no només la nostra, sinó a tot arreu, hem de poder donar respostes al repte de l'envelliment, del canvi climàtic, dels problemes de salut, no? Obesitat, drogues, alcohol, problemes mentals, perquè a més són problemes que si no els tractem es multipliquen. La persona que no té feina, doncs no té habitatge, doncs els fills no s'escolaritzen, llavors al final tot va interrelacionat i tot creix, per tant serà la part positiva després, no només seran problemes, parlarem també de... Els reptes complexos són intractables. Primer, en aquest quadre a mi m'agrada molt perquè ajuda molt bé a distingir què és un repte complex i què és un repte no tan complex. I els reptes no complexos els podem treballar d'una manera que els reptes que són molt complexos, no? Per saber si estem davant d'un repte complex o no, podem seguir una mica aquest esquema. Si la resposta se'n va cap a l'esquerra, doncs serà un repte més assequible, que es pot treballar amb respostes més habituals, i si és un repte que està a la dreta, doncs llavors realment ens hem de plantejar com hi donem resposta. Ens fixem només en la part del repte complexa. No tenim clar que comprenguem bé el problema i encara menys la solució. Entre els grups d'interès i els experts hi ha una gran diversitat d'opinions sobre el que cal fer. Hi ha interconnexions molt diverses i dinàmiques entre el problema i l'entorn més ampli. L'entorn també és inestable i dinàmic. L'objectiu és produir un canvi sostingut a gran escala i una pràctica de sistemes, que ara aquí és on explicarem la pràctica de sistemes, que és la metodologia o el marc o el paradigma que intenta donar resposta a aquests reptes complexos per als quals fem innovació disruptiva. Si donem resposta a reptes simples, fem innovació, però no és disruptiva. És innovació que està molt bé i que cal desenvolupar noves respostes a reptes concrets, però el veritable repte és donar resposta a això. Llavors, una altra pregunta que ens hem de fer. Per què moltes bones solucions que tenim o molt bones idees no s'acaben d'implementar mai? No? Perquè això moltes vegades tenim un problema, dissenyem una solució que en principi sembla fantàstica, però aquesta solució ja es queda en un calaix i no s'implementa. Això ens passa molt sovint a l'administració. I aquí una de les explicacions és que vivim en un món que està dominat pel pensament lineal. És a dir, sempre quan ens enfrontem a un repte complex, la nostra tendència és dividir-lo en parts. I ja des de l'inici a l'escola ja ens ensenyen que les coses, per entendre, s'han de tractar de manera diferent. A l'administració mai tractem els problemes en la seva dimensió, sinó que els treballem des de la nostra parcel·leta, no? I això la ciència moltes vegades, o les empreses, també treballem així. El que domina la nostra societat és el pensament lineal. Dividim en parts, tractem cada una de les parts i solucionem les parts petites, al final tot funcionarà millor. De fet, tota l'economia, algunes ciències es basen en això, no? Tot el del ceteri paribus. Dic, pensem això, si no canvia res, si fem això i no canvia res, passarà això. No? A l'economia i totes les ciències aquestes, al final els comportaments sempre diem tenim aquest problema, si apliquem aquesta solució, si res no canvia, la solució funciona, però el problema està que tot canvia mentre apliques la solució. Llavors, aquest ordre lineal d'efecte-causa no és lineal en el món real, el món no funciona així.
I moltes d'aquestes, les innovacions que no són, que són senzilles, doncs es poden anar aplicant. Però les innovacions que són disruptives, que realment volen implicar un canvi, generen una resistència brutal del sistema. O sigui, tu pots tenir una idea boníssima, però quan la intentes aplicar al sistema, el sistema reacciona amb una contundència. Per què? Hi ha moltes barreres, barreres normatives, barreres de com es fa la compra pública. Tens actors que tenen poder de veto. Mira, l'altre dia amb la sentència, no, de les hipoteques, doncs sempre vols fer un canvi, no, perquè hi ha algú sempre del sistema que t'impedirà fer aquest canvi. Llavors, totes les innovacions que volen ser disruptives i que volen canviar les coses, per definició, es trobaran amb resistències del sistema. Per tant, el raro no és que no es puguin aplicar aquestes innovacions disruptives, el raro són les que realment es poden aplicar malgrat totes aquestes resistències. Llavors, per entendre una mica més això, hem d'entendre que les organitzacions són sistemes i els sistemes sempre estan dissenyats per assolir uns objectius i sempre tenen vida pròpia. És a dir, les administracions, les organitzacions, són sistemes que són adaptatius i que tenen el millor disseny possible per assolir els objectius que assoleixen actualment. Després ho explicarem una mica més. Per tant, tal com funcionen les coses, encara que nosaltres siguem disfuncionals, el sistema està dissenyat perquè les coses funcionin així i hi ha molta gent que es beneficia de que les coses funcionin així. Per tant, si volem canviar i volem fer innovació disruptiva, ho hem de tenir en compte. Llavors, quines metodologies tenem per fer innovació? Últimament està molt de moda tot el que és el disseny centrat en l'usuari, no? El design thinking, que fem molts tallers a les administracions com a les empreses, que sembla que sigui la solució que ens ha de solucionar tots els problemes. No? Clar, la pregunta és, aquests processos de design thinking són una solució a aquesta fal·làcia de la linealitat? És a dir, ens permeten superar la trampa de la linealitat? I la resposta és que parcialment. A veure, aquí intentem tenir a l'esquerra l'enfocament de design thinking centrat en l'usuari, a la dreta l'enfocament sistèmic i al mig les característiques que comparteixen els dos. Llavors, el design thinking sí que és veritat que en el moment del disseny de la solució trenca la linealitat, és a dir, sí que hi ha un procés d'entendre, d'analitzar, de buscar respostes que no hi eren, sí que hi ha un procés que trenca la linealitat. O no trenca és a la implementació. O sigui, el design thinking es fa separat del sistema on s'ha d'implementar. Per tant, bueno, hi ha molta gent que aquests design thinking o aquests hackathons generen frustració perquè generes una gran energia per solucions que són boníssimes, però i després qui les implementa aquestes solucions? Et trobes a la situació d'abans de que acabes xocant contra el sistema. Per tant, el design thinking parcialment. Enfocament sistèmic, clar, és un enfocament totalment diferent. Va buscar, es focalitza en el sistema, no en l'usuari. Se centra primer en entendre, si tinc aquest repte, doncs va, anem a entendre quins són els actors, quins són els interessos, anem a entendre primer quin és aquest sistema. Va buscar solucions als reptes. El disseny centrat en l'usuari va buscar solucions al problema que té l'usuari. El system thinking o enfocament sistèmic, que ara és d'ara ja heu descobert, no? Que és com el marc que almenys jo intueixo que ens pot ajudar a superar aquesta trampa i poder que l'administració pugui passar a fer innovació disruptiva, doncs va orientar-se a aquests reptes. Si el design thinking aspira a satisfer les necessitats de l'usuari, l'enfocament sistèmic el que ens ha de portar és a tenir un sistema més saludable, més sostenible i que realment arreglar alguns d'aquests problemes que tenim. Ara tornarem a això. Introdueixo temes i després tornem a tractar-los una mica en detall i amb exemples. Val. Ja m'he despistat del guió i ja... Val.
Val. Llavors, clar, aquí el que es tracta és de canviar les nostres ulleres, de veure una mica l'administració, el món i els reptes. No? Què passa si canviem les nostres ulleres i si en el món que veiem, el veiem un món lineal en el qual hi ha uns problemes, apliquem unes solucions i tot és perfecte, passem a veure un món en el que tot està interrelacionat i en comptes de veure les coses individualment, intentem veure les relacions entre les parts. Intentem veure nosaltres, no som els que tenim la vareta màgica per anar allà. O sigui, no estem fora del problema, nosaltres estem dins del problema i som part del problema i part de la solució. I el pensament sistèmic el que t'intenta és pas previ a donar-te d'això. I després ja veurem què fer, però si, què fem. Però si tu no ets conscient que tu ets part del problema, per tant part de la solució, i que tu ja estàs contribuint i tens part de la solució, doncs això no funciona. Val. Expliquem una mica millor això de enfocament sistèmic o pensament sistèmic. Val. És un mètode de raonament, és un paradigma, un mètode de raonament que, com deia, es focalitza en la interconnexió de les coses. És a dir, no d'intentar entendre cada cosa individualment, sinó que sempre d'intentar entendre com les diferents coses estan interrelacionades o com les diferents coses s'emmarquen en un entorn més complex. El mètode d'anàlisi lineal el que fa és analitzar les coses individualment, analitzo cada cosa i després la sumo. El pensament lineal és sintètic, és a dir, de la cosa vaig cap al tot i una vegada entenc el tot, torno a la cosa, diguéssim. Es necessiten els dos tipus de pensament. No voldria que interpretéssiu aquí que ara diguem no, el pensament lineal, el design thinking no serveix per res, no, també serveix. Però necessitem els dos tipus de pensament per afrontar els reptes que tenim i que no tenen solució d'una manera diferent. Llavors, el pensament sistèmic veu el món d'una manera holística, el veu com a un sistema. Llavors, la crítica principal que es fa és dir, ostres, és que si veig tots els problemes no faig res perquè, ostres, et quedes paralitzat. No? Llavors, l'avantatge o el valor afegit d'aquest enfocament és que t'ofereix eines per veure que això no és així i que realment aquests problemes es poden tractar. Entenem primer que és un sistema, perquè si tot el món està organitzat i tota la societat està organitzada en sistemes, hem d'entendre que és un sistema. Un sistema és un conjunt d'elements interconnectats que estan organitzats de manera coherent per assolir alguna cosa. L'administració pública és un sistema, la Generalitat és un sistema, un ajuntament és un sistema, una universitat és un sistema, una família és un sistema. I tots estan organitzats de la millor manera possible per assolir el que estan assolint ara, que no té per què ser el mateix del que en teoria se suposa que voldria assolir o hauria d'assolir. O sigui, els sistemes estan perfectament dissenyats per assolir el que assoleixen actualment. I això és una cosa que en principi és com contraintuïtiva i et xoca, perquè dius, ostres, com pot ser que la nostra administració estigui dissenyada per donar els resultats que actualment està donant? Doncs, segons tota aquesta teoria, tots aquests savis, tota aquesta gent que ha pensat i que té un sistema de pensament, doncs això és així. Però què passa? Clar, un sistema al final és un resultat de moltes interaccions. Aquí tenim un exemple com podia ser un altre. Pensem en el sistema de salut un moment. Nos tenim els proveïdors que veuen el sistema amb finalitats lucratives. Tenim la indústria farmacèutica que el veu com un sistema de distribució. Tenim el personal de salut que el veu com un sistema d'ocupació. Tenim el proveïdor de béns i serveis de salut que el veu com un sistema de mercat, l'usuari com un sistema de recursos sanitaris, l'investigador com un sistema complex o el govern com un conjunt de sistemes de polítiques. I fins i tot si ens anem a preguntar els que financen el sistema de sanitat com una caixa negra que et poses tot allà i al final et continuen venint llistes d'esperes i que no acaba de funcionar per molts diners que hi posis. No? Llavors, clar, al final els sistemes són el conjunt dels interessos de tots aquests i de com interaccionen uns i altres. I el resultat mai serà perfecte, doncs dependrà de qui tingui més poder o menys, doncs s'imposaran uns o altres. Si estem en un sistema que la farmacèutica té molt poder, doncs tindrem el sistema de salut que tindrem. Però en aquells moments el sistema està donant els resultats que la seva configuració i la llei i la normativa li permet. Si la llei permet que les farmacèutiques tinguin molt poder, pues el resultat serà el resultat de com hem definit les regles de funcionament d'aquell sistema. I això per mi és molt bàsic, perquè si entenem això, ens fa qüestionar automàticament moltes coses. No? Aquí
hi ha aquest exemple que sempre surt a moltes presentacions, que és el típic de l'elefant i la història de les persones cegues, que tu agafes un conjunt de persones cegues i els poses davant d'un elefant i a cada un li encarregues que cuidi una part i que t'expliqui quina és la seva part, no? I cadascú, clar, només veu, doncs un veu la trompa, que es pensa que és una serp, l'altre veu la pota, que es pensa que és un tronc, el de la cua, que es pensa que és una corda, el de la caca de l'elefant, que diu, mira, que suau i que... Clar, si tu entres en una organització i a tu et posen en una unitat i et diuen la teva feina és aquesta, que és tramitar aquests expedients per fer això i per fer... Tu veus aquella part. O sigui, al final això és com molt dràstic i molt exagerat, però al final moltes vegades la gent que treballava a l'administració pues una mica vas a cegues perquè no entens al final per què coi funciona tot allò, perquè funciona així i quin és el meu paper aquí i què puc fer jo per canviar alguna cosa. No? Llavors, això és molt exagerat, però una mica això és així també. Llavors, nosaltres podem fer molt bé la nostra part, aquest senyor pot cuidar molt bé la serp, aquest pot cuidar molt bé la seva corda i netejar-la cada dia, però el resultat de tot plegat, doncs, òptim segur que no serà. Val? Llavors, la importància de que les persones veiem el quadre general o la big picture, no? Que diuen els anglesos. Si tu no veus el quadre general, doncs no pots adoptar decisions responsables ni et pots afrontar a canviar les coses realment. Llavors, una mica, al final, ens passa a l'administració i ens passa tot arreu a la vida, a tots els compartiments. No? Veiem només petites parts i veient només petites parts doncs dificulta poder fer decisions grans i innovacions realment disruptives. Vale. L'administració, estem d'acord que és un sistema, i llavors la literatura i els que han estudiat diuen que els sistemes tenen una sèrie de característiques en comú. Per tant, si l'administració és un sistema, té les característiques que té qualsevol sistema, perquè hi ha unes característiques que són universals i que tenen qualsevol sistema, que són una mica aquestes, i voldria repassar-les perquè són bàsiques. Un és l'autoorganització. És a dir, la dinàmica del sistema sorgeix espontàniament de l'estructura interna. No hi ha algú que explica i que dirigeix com ha de ser l'administració, sinó que són les interrelacions de les diferents parts en un context donat el que fa que sigui com sigui. Si la governança no funciona o si hi ha coses que impedeixen que flueixi la informació en el sistema, doncs el sistema com a tal pot col·lapsar o pot no assolir els resultats del que s'espera, si els fluxos d'informació no funcionen entre les parts o no hi ha una governança que articuli bé el sistema. Canvi constant. Els sistemes s'ajusten i es reajusten sempre. Les administracions s'ajusten i evolucionen, no són una cosa estàtica que no innova i que està sempre quieta. Podem qüestionar si les innovacions tenen més impacte o menys, però l'administració canvia, l'administració que tenim avui no té res a veure amb la que teníem 5 anys i amb la que teníem 10 anys. O sigui, l'administració canvia constantment com tots els sistemes. Els sistemes són adaptatius perquè els sistemes estan en sistemes més grans, tots els sistemes s'adapten i si tu no t'adaptes, col·lapses. Per tant, els sistemes evolucionen i s'adapten constantment. Tots els elements, com hem dit abans, estan connectats. Per tant, si jo estic a assessoria jurídica, si jo estic a intervenció, si jo estic a contractació pública, si jo estic a on sigui i jo prenc una decisió, i obstaculitzo alguna cosa o l'afavoreixo, això té una sèrie d'impactes en totes altres unitats. Si som conscients de tots aquests impactes, potser prenem unes decisions diferents de les que no prenem si no som conscients i ens centrem només nosaltres en la nostra part. No linealitat. No hi ha una entrada i una sortida. Si quan fem una intervenció no és causa-efecte, sinó que normalment els efectes són desproporcionats als nostres esforços. Podem, amb una actuació molt petita, generar un impacte molt gran. Congelació salarial pot generar una vaga en tot el sistema que et pari el país. I al final només han pres una decisió de congelar el salari. En casos negatius estem més acostumats, no? Una decisió petita pot tenir unes conseqüències molt grans. L'enfocament sistèmic és optimista perquè diu el contrari. Si això passa per lo negatiu, també pot passar per lo positiu. És a dir, si trobem aquell punt de palanca que fan canviar el sistema, aquelles decisions petites que ho canvien tot. Això també és possible. Si entenem bé el sistema i les interrelacions, tenim molta més informació per trobar actuacions
que ens permetin innovar i fer innovació disruptiva. Dependència de la història. Els efectes a curt termini d'una intervenció poden ser molt diferents dels efectes a llarg termini. És a dir, no és que prenem una decisió i ens oblidem de tot el que vam viure en els últims anys, no. Normalment portem una càrrega i un bagatge. Llavors, quan prenem una decisió que canvia les coses, els impactes a curt termini no es deixaran veure. Els impactes duran a llarg termini, però aquí l'administració que tenim el problema dels cicles polítics, que normalment un pren una decisió, com que no hi ha impacte, el següent que ve això no ha funcionat i ho canvia. Doncs clar, hem d'entendre que això és normal que passi, per tant, si no som capaços d'entendre-ho, doncs no prendrem decisions òptimes. Els sistemes també són contraintuïtius. És a dir, si no entenem com funcionen els sistemes, prendrem moltes vegades males decisions pensant que prenem les bones, perquè les coses no funcionen com podem pensar intuïtivament que funcionen. Causa i efecte estan distants en el temps i a vegades en l'espai també. Per tant, no és tan clar causa-efecte. I la resistència al canvi que comentaven. Tots els actors tenen els objectius, normalment estan en conflicte, per tant, sempre quan toques algú hi haurà algú que es defensarà i si està ben posicionat et paralitzarà el canvi. Llavors, el pensament sistèmic el que fa és veure els sistemes mitjançant unes ulleres que diu arquetips sistèmics. És a dir, la idea és que hi ha tota una sèrie de comportaments que sempre es repeteixen i que són universals i que generen uns errors en el sistema. Veiem un exemple perquè veureu clarament que això és així. Aquest exemple, quantes vegades el veiem en el nostre dia a dia? No? Això és un error sistèmic i això sempre passa. Oh, quanta feina que tenim de fer! Sí, però és que on arribaràs? És igual. El que té la roda, l'innovador disruptiu és el que té les rodes. Però el sistema actual està, el porten els que porten el carro i van corrents a tot arreu. Llavors, una mica, aquest exemple també és bo. Anem al precipici, és igual. La solució fàcil. És equivocada, és igual. A curt termini funciona, no? Tots cap allà. L'innovador que vol fer innovació disruptiva és el que va cap allà, eh? No ens equivoquem. Per fer innovació disruptiva, les respostes mai seran fàcils, sempre seran complexes. Llavors, els arquetips, i a més, bueno, després us faré algunes recomanacions de llibres, però a més està molt bé perquè et determina que hi ha 12 arquetips que t'ho expliquen tot, absolutament tot. 12 arquetips, aquest és un d'ells, però n'hi ha 12 només. I amb aquests arquetips entens el 85% de com funcionen les coses i per què la gent pren les decisions que pren. I llavors, clar, aquestes eines ens ajuden a tenir una posició molt diferent i una visió molt diferent i actuar també de manera diferent. El que et dona són eines per detectar aquests patrons i per veure de quina manera els podries canviar, que és mitjançant aquests punts de palanca, no? Si ens pensem una teranyina, quan tu estires una teranyina, depèn d'on estiris, torna automàticament a la seva forma de sempre, no? Tu pots canviar coses, estires, però sempre torna a la seva estat original. Però depèn on trenquis la teranyina, te la carregues. O sigui, depèn d'on actuïs i la decisió que prenguis i la resposta que donis i la innovació que facis, el teu impacte pot ser molt petit o molt gran. Es tracta d'identificar quins són els punts de palanca que tenen el sistema amb el qual, com dèiem, canviant i fent poc esforç o canviant poques coses, generes uns canvis en cascada que ho canvien tot. Veiem un exemple que és... bàsicament un llibre que després us recomanaré, que és aquest, després us passaré la... perquè, ostres, aquest és el manual de capçalera que jo quan el vaig llegir vaig dir qui vulgui fer innovació disruptiva a l'administració pública i qui vulgui entendre una mica com funciona tot això, aquest és el llibre. I moltes coses de les que dic avui estan basades en aquest llibre. I una és aquest exemple. Aquí tenim un cas que és als Estats Units, d'un county on tenien el problema del sense sostre. Volien acabar amb el sense sostre. Hi havia tota una sèrie d'organitzacions que col·laboraven per acabar amb aquest problema. Llavors, tothom sap que la solució a llarg termini és, si tu tens sense sostre i vols que acabin
tenint una casa, doncs el més normal és que tinguin una casa, no posar-los en un alberg temporal, que és una solució transitòria, temporal i d'urgència. La solució és aquesta, però això costa molt, perquè construir cases és car, comences a construir albergs perquè sempre hi ha algú que t'ofereix llits per a aquestes persones, comences a adoptar aquella solució. Llavors què passa? Aquell gràfic està molt bé perquè tu dius el volum estimat de sense sostres no para de créixer. Hi ha un primer esforç que fa baixar la visibilitat del problema, perquè si tu ja crees albergs i a més els crees fora del centre de la ciutat i agafes tots els sense sostre i te'ls emportes de la ciutat a fora, ja ningú els veu, la visibilitat ha caigut del problema. Per tant, quan ja deixa de ser un problema, qui es posarà i ja estàs destinant un munt de diners a pagar albergs, qui serà el que es posa a fer cases i a fer la solució definitiva? Clar, normalment les solucions ràpides t'atrapen i t'impedeixen fer les bones solucions després. Llavors, aquí van fer aquest exercici d'enfocament sistèmic amb aquest senyor, és un exemple real d'aquest senyor. Clar, ells deien, aquí no es veu molt bé, però en aquestes bafarades seria una mica el que pensa cadascú, no? Per l'administració diu, sí, sí, ja sé que la solució és aquesta, però ostres, això em costa molts diners i ocupa molt de temps. Per a les persones que tenien comerços és, ostres, a mi en veritat el que m'importa és que no vegi els sense sostre. Si no els veig i no em perjudiquen el negoci, a mi ja tenim molts altres problemes, no ens posarem ara a fer cases. Els que proveeixen els albergs estan guanyant diners. El seu objectiu és maximitzar el nombre de llits, per tant, mai tindran interès en col·laborar per trobar una altra solució. Llavors aquí una mica va ser l'administració pública que va posar sobre la taula uns diners i un pla de 10 anys i va dir, val, anem a analitzar sistèmicament quins són tots els pros, els contres, els interessos de cada un del sistema, anem a entendre les raons de cada un, què guanya, què perd, i a partir d'aquí entre tots, si el nostre objectiu és atacar el problema o el nostre objectiu és aconseguir més diners per... O sigui, perquè sempre són molt poc coherents les persones i les organitzacions també, no? Una cosa és el que diem que voldríem i una altra cosa és com actuem i el que fem en la realitat, que no sempre coincideix i normalment no coincideix. Jo en teoria vull acabar amb el sense sostre perquè clar, com pots vol dir que no vols acabar amb el problema, però les teves actuacions van per una altra banda perquè els teus interessos reals són uns altres. Llavors aquí van posar també diners sobre la taula i llavors van decidir, van acordar que part dels diners que s'anaven a albergs es desviaven per generar, per fer cases per a aquestes persones i per donar un habitatge definitiu a aquestes persones. Llavors, doncs, això sí que va tenir impacte. És a dir, el posar els actors en una mateixa taula, tots els actors que tenen implicacions i interessos en el repte, que tots entenguin, tenim el mateix objectiu o no tenim el mateix objectiu? Perquè el primer de tot és posar-nos d'acord en quin és el nostre objectiu. Si el teu objectiu és un i el meu altre, no podrem col·laborar. Això jo sempre poso l'exemple en les comissions aquestes interdepartamentals. Quantes vegades ens reunim gent de diferents unitats, vas allà, tothom explica el bé que fa amb els seus projectes, t'explica la llista, tothom explica el seu i tothom se'n va a casa seva, el content, el més content perquè totes les coses que fa tothom i que guais que som i posem en un pla i fem un pla i el presentem a govern i s'aprova i tots contents. Clar, una cosa és reunir-nos per compartir el que fem i explicar el que fem, que està molt bé, però una altra cosa és si volem transformar i canviar. Llavors aquí cal que el primer, si volem col·laborar, és que tinguem un objectiu comú i que l'objectiu sigui compartit, que tu vulguis contribuir i jo també, i que jo tingui algun poder de canviar alguna cosa i que tu també tinguis algun poder de canviar alguna cosa, perquè és un problema que està a Zimbabue, doncs allà, per molt que ens faci pena la gent que està allà, no podrem fer res per canviar-ho. Però si és un problema que està aquí, primer reunir en una taula tota la gent que és part del problema i part de la solució. Posar-los en un estat d'entendre realment i consensuar si tots volem aquest objectiu, perquè si hi ha gent que no vol aquest objectiu, potser aquella gent, de moment, no cal que estigui en aquesta taula. I llavors pensar entre tots com busquem maneres per fer-ho. Primeres conclusions, que no últimes. Primera,
És més necessari i urgent que mai que l'administració faci innovació disruptiva per donar resposta als reptes socials que ens afrontem. L'administració ja fa innovació disruptiva, en alguns casos ja en fa, en pot fer i n'ha de fer molta més. El segon és que tenim disponibles solucions per a quasi tot, però el problema està, com he dit, en activar les actuacions col·lectives, en posar la gent que té a veure amb el problema i la solució, que reconeguin i consensuïn quin és l'objectiu i que tothom estigui disposat a fer la seva part per assolir. Que no vol dir moltes vegades fer un pla on cadascú, sinó simplement és reconèixer, tu fas això, jo faig això, l'altre fa això, perfecte. Però si jo sé que tu fas això, potser ja no cal que ho faci jo, perquè tu pares millor. O sigui, fer un pla no vol dir que hi hagi algú que li digui a tothom què ha de fer, perquè això no funciona, sinó que la gent se n'adoni que si realment el nostre objectiu és arreglar aquell problema, no hi ha més opció que col·laborar amb tots aquells. Tu què pots aportar? Tu què pots... És com amb els amics, no? Doncs anem a fer aquest regal. I tu quan pots posar? I tu, i tu. Si estem tots disposats a posar alguna cosa per fer allò, podem canviar coses. Si cadascú val el seu, no. O sigui, és més fàcil i més difícil del que sembla, però el repte realment és aquest de l'actuació col·lectiva. La tercera conclusió seria que les persones són part del sistema i que amb les actituds de cada un de nosaltres individualment conformem i influenciem el sistema. És a dir, el pensament sistèmic et posa una responsabilitat perquè tu amb la teva actuació, amb la teva visió, influencies el teu entorn. I tens la responsabilitat de, en funció de com facis la teva feina, si estàs atenent persones, en funció de com les atenguis, si estàs col·laborant amb altres unitats, tant siguis més transparent, menys transparent, facilitis informació, estàs influint en com funciona tot el sistema molt més del que ens pensem, perquè el sistema està format per les persones, per tant, això és important. Però és important, però no és suficient, perquè el sistema no només el determina les persones, sinó també les normes, els grups de poder, les lleis, les normatives. I per tant, si tu en un sistema que funciona malament poses una persona boníssima que et penses que farà fantàstiques coses, el més normal és que s'enfonsi en el sistema. És a dir, és veritat que en els sistemes que no funcionen hi ha persones que amb molt esforç poden fer coses boníssimes. Però moltes vegades aquestes coses boníssimes duren un temps. No? Moltes vegades diem, ostres, aquesta persona és imprescindible, ostres, la cosa és que fa, i marxa, i dius, i no passa res, s'ha deixat de fer tot allò i ningú troba a faltar. No? Llavors, tu pots tenir gent bona en un sistema dolent i el normal és que aquestes persones o tenen molt esforç, són molt lluitadores i aconsegueixen coses, però el més normal és que el sistema en determina com funcionen les persones. Moltes vegades aquest debat, no? Necessitem més innovadors a l'administració pública. És que a l'administració pública ja hi ha molts innovadors. Perquè no hi ha menys innovadors a l'administració pública que a l'empresa privada o que a la universitat. Perquè, clar, jo això moltes vegades, quan vaig a parlar a universitats, perdona, nosaltres també tenim un coneixement a l'administració pública. I nosaltres també podem ser innovadors i també podem fer coses innovadores si ens deixen. El problema són les regles, no són les persones. És a dir, tu posa gent innovadora i porta ara a dir la solució, portem, anem a contractar un equip de 100 innovadors i els posem a l'administració. A veure què faran aquestes 100 persones innovadores. Llavors, al final no es tracta de si som innovadors o no. Totes les persones tenen ganes de canviar, de transformar i de poder fer les coses el millor possible. I si no fem més, potser és perquè no ens deixen fer més. Llavors, clar, aquest tipus de debats també els hem de tenir molt presents, perquè al final això de que els funcionaris som tots uns apalancats i que després hem d'anar als consultors o a les universitats que ens donin coneixement, sí, molt bé, però nosaltres també tenim coneixement i sense el nostre coneixement aquestes solucions no seran transformadores, perquè tindran la gran idea, ens donaran la gran idea, però després som nosaltres que les hem d'aplicar. Llavors, o anem tots a una des de l'inici, aquesta seria una altra conclusió. I l'altra és que canviar l'administració, o sigui, proposar-se canviar l'administració és un, bueno, és un objectiu com monumental, no? Perquè, com hem dit abans, l'administració està dissenyada per resistir al canvi. Per tant, potser seria molt més eficaç començar a pensar a treballar per reptes. És a dir, volem com a departament, com a unitat, com a tal,
quina és la nostra raó de ser, quina és la nostra missió. Volem actuar, què volem canviar, no? Alguna cosa. Vale, comencem a conèixer aquest sistema, això que volem canviar, com funciona, quin és el nostre paper, perquè el nostre paper potser és que podem afectar un 1% d'aquella realitat a la qual estem treballant i que ara estem amb la hipòtesi de que nosaltres aquí decidim un pla de govern i canviem tot i potser el nostre paper és que podem canviar un 2% d'aquella situació. Llavors, aquí també hem de ser una mica... O sigui, quin és l'objectiu? Si volem canviar, què volem canviar i què volem innovar? Canviar l'administració pública per ser, segons aquest pensament sistèmic, és un objectiu una mica inassolible. Però, en canvi, voler canviar coses al nostre voltant, trobar reptes i articular maneres de trobar solucions, és possible. Llavors, així molt ràpid ja per anar acabant, dona com unes, el llibre també aquest dona com una mica de guia de com generar aquests processos. No, el primer de tot és crear l'atenció creativa. És a dir, nivell 1, entendre on som, quina és la situació actual, què està passant i per què està passant. No només què està passant, sinó per què està passant i cap a on volem anar. On som i on volem anar. Això és el primer. Una vegada tinguem clar això, comprendre, analitzar quins són els actors, quina és la realitat actual i l'hem d'acceptar. I hem d'acceptar també que som part del problema i part de la solució. Nivell 3, on volem anar? Haurem de fer una tria, perquè nosaltres, on estem ara, tenim uns guanys i tenim uns beneficis. I canviar la situació vol dir que s'han de fer renúncies, que això és la part difícil del canvi. Tot canvi comporta renúncies. És a dir, per aconseguir una cosa a llarg termini hauràs de renunciar a alguna cosa a curt termini. Això també és com una de les... És així. Llavors, què estic disposat a sacrificar? Per això. I a partir quan tinc clar que vull canviar, que sóc aquí, que vull anar allà i que estic disposat a renunciar a certes coses, identificar els punts de palanca que hem dit abans de on puc posar recursos, on puc actuar per generar aquests grans canvis. I ja per acabar. Clar, si compres tot això que us he explicat, que jo d'un moment a mi m'ha convençut i jo ho he comprat bastant, diguéssim, clar, això et fa donar respostes diferents a preguntes que et feies abans, no? Mira, per què hem d'innovar? Enfocant sistèmic, amb ulleres sistèmiques diries perquè volem actuar responsablement atenent a la realitat que tenim davant. En l'enfocament convencional seria per desig, per por, innovar és bo, doncs si no ho promouré, si m'han dit que d'innovar, ostres, si no innovo potser no podrà millorar-me el sou. Per què hem de col·laborar? Amb les ulleres sistèmiques, perquè veiem que la manera actual de treballar no ens funciona, ni individualment ni col·lectivament, i per tant, potser si col·laborem no ens podrem treballar millor. Doncs l'enfocament convencional és doncs he de col·laborar amb aquests perquè vaja quin pal que ara em diuen que he de col·laborar amb aquells perquè, bueno, doncs, que ens passa, eh? A mi a vegades em diuen hem de col·laborar amb aquells, dic, ostres, quin ha de ser el focus de la nostra actuació? Hem d'actuar de manera sostinguda sobre els punts de palanca per canviar les poques coses que no canvien tot. Hem de ser perseverants i ens hem d'esforçar. Sense esforç, perseverança i treball, doncs no es canvia res. Si volem fer innovació disruptiva, doncs arremangar-se i treballar i de forma persistent. I tot i que al final no funcioni, doncs seguim intentant i tenim clar que és la manera, al final la realitat és tossuda. Enfocament convencional. Ostres, tinc 1000 focs, corrents a apagar-los tot, estic superestressat, la meva agenda, no tinc temps de res, tot el dia de reunions, tot el dia... És que clar, tenim tants problemes que he d'estar tot arreu... Bueno, recepta perfecta per no canviar res i no tenir cap impacte. I normalment anem tots així també, eh? O sigui, però de tant en tant, clar, ens hem de preguntar què volem aconseguir, què volem fer. A molta gent ja va bé fer això. Llavors és aquella tensió de dir, per què hem de continuar aprenent? Doncs potser perquè som conscients que les accions que fem tenen implicacions i tenen impacte. I necessitem aprendre quines conseqüències tenen les nostres accions. I com els sistemes són dinàmics i res és constant, constantment hem d'anar a aprendre. Hem d'aprendre com evolucionar el sistema, com el que fem té un impacte, amb qui podem col·laborar, qui fa què,
com podem generar noves aliances. I enfocament convencional, aprendre per què. Si jo ja faig tot bé, són els altres els que s'han d'aprendre i que no fan les coses bé, i això també és molt típic al nostre voltant. No? Nosaltres ho fem tot bé, a mi em diuen que jo aquests indicadors els compleixo tots, em diuen que al final he d'informar això perquè tal, tal, a les 3 plego i me'n vaig a casa i content de la meva feina. I els altres, si les coses no funcionen, seran perquè els del costat no fan les coses bé, perquè jo ho faig perfecte. Llavors, una mica, si volem fer innovació disruptiva, doncs les ulleres de veure les coses i d'actuar doncs canvien. Perquè al final també hi ha una mica de màgia amb això, i tot i que sembli com, dius, ostres, però això realment és així. És a dir, si realment la gent té un objectiu en comú, encara que la gent segueixi treballant des de les seves perspectives, des dels seus llocs, des de la seva feina i fent el que feia abans, però tenint en compte els altres i sabent que tots van al mateix lloc, les coses s'alineen, eh? Perquè això és la natura, funciona així, els patrons funcionen així. Quan veus els ocells que van tots volant i que s'ajusten, al final l'administració, tots són sistemes, i quan tots treballen des dels seus punts cap a un mateix objectiu, les coses s'alineen. O sigui, recomanacions. El primer llibre és d'inspiració per transformació social. Aquí també el missatge que et dona és dir, no podem esperar que l'administració ens ho faci tot, perquè tots els ciutadans es queixen de l'administració sempre i després tothom es pensa que l'administració solucionarà tots els problemes. No, l'administració no podrà solucionar tots els problemes. Aquí és la societat i les persones de l'administració i de la no administració. Llavors aquí t'explica molts casos inspiradors de diferents parts del món on realment han fet innovació transformadora i han canviat coses, projectes molt xulos. Aquest és el manual de referència, o sigui, si us interessa i teniu ganes de conèixer més de les coses que he explicat, indubtablement aquest llibre o els vídeos d'aquest senyor, que no tingui ganes de llegir, doncs està tot en anglès, això sí, no està traduït aquí. I un manual pràctic per posar-se a treballar i realment a canviar coses és aquest manual, que sí que està a internet, i que ara estem traduint-lo i volem adaptar-lo també perquè és dels Estats Units i té molts exemples dels Estats Units, però el que volem és traduir-lo i posar exemples d'aquí de Catalunya i que sigui com un manual per ajudar a poder fer almenys aquesta anàlisi sistèmica, entendre i poder començar a canviar coses i fer innovació disruptiva. I em sembla que sí, podríem passar al debat. Aquí deixem en pantalla totes les preguntes que he intentat anar responent, que segur que us han generat més preguntes i probablement no tindré la resposta si me'n feu les preguntes, però entre tots vostès també teniu vosaltres moltes respostes. No? Ja només, ja per acabar, només una cosa que no he dit, i és que moltes vegades ens pensem, ostres, que només l'actitud de la gent i de compartir, de canviar coses i canviar perspectives genera canvis molt importants. No? L'any passat, que vam fer a Mataró, vam fer un camp d'innovació en el qual vam posar gent de l'administració, d'empreses, de la societat civil, d'universitats, que érem 100 persones, em sembla, i vam portar administracions que presentaven uns reptes i la qüestió era de veure què passava quan aquests reptes es compartia i deia no, no, aquest repte no és de l'administració, aquest repte és de les ciutadans, és de les empreses, és de la universitat, tots tenim una responsabilitat en respondre a aquests reptes. I es va generar 2 dies i mig una dinàmica de treball en grup. Clar, els consultors ens deien que l'objectiu bàsic d'aquell camp d'innovació havia de ser fer un prototip, que havíem de dissenyar un prototip per després donar resposta a aquest repte que havíem plantejat al principi, que eren reptes gens fàcils, com el tema dels residus o el tema de l'ocupació, de l'atenció a la gent a l'atur, bueno, eren reptes realment complexos, no? Que havien de fer uns prototips i unes solucions que havien de fer en 6 mesos, 6 anys. Clar, per nosaltres, l'experiència d'estar 2 dies i mig parlant amb gent molt diferent i intentant construir coses amb gent molt diferent, el principal que ens vam portar d'aquell camp és la manera diferent de veure els altres i la manera diferent de veure les possibilitats de col·laborar i mitjançant aquesta col·laboració
canviar coses i fer coses diferents. És a dir, després d'aquell camp d'innovació, doncs, mira, aquí tenim el Sergi de Sant Boi, de l'Ajuntament de Sant Boi, la Sílvia de Mataró, la Carme de Tecnocampus, hi havia, bueno, de l'Agència de Residus, també, la Teresa, o sigui que el Benítez de CatLabs, de la Secretaria de Telecomunicacions, que potser compartiu també, però jo crec que la sensació i el que vam treure més d'aquell camp d'innovació és que ara estem treballant tots de manera molt diferent. És a dir, jo col·laboro habitualment amb la universitat, ens veiem, discutim, compartim amb els ajuntaments, amb els altres departaments, amb el Ricard, amb tot el programa CatLabs, estem col·laborant perfectament diferents unitats, amb l'Agència de Residus també estem col·laborant moltíssim. És a dir, quan tu veus que al final els reptes de tothom són els mateixos i que tothom estem fent la nostra guerra a part, no és només veure que hi ha altra gent que està treballant els mateixos problemes, que hi ha problemes que tu no tens resolts però que l'altre sí que els tens, que té idees. Ostres, una vegada ho proves, ja no saps treballar d'una altra manera. Llavors, potser aquí sí que es falten una mica aquests espais realment, no de buscar solucions fantàstiques per als reptes que tenim, no, els reptes són molt complicats, no tenim solucions fantàstiques, però aquests espais de poder compartir de manera dinàmica i no explicar-nos el bé que ho fem tot, sinó els problemes que tenim i saber què fa què i qui ha solucionat aquest repte d'aquesta manera o què podem fer col·laborativament per canviar alguna cosa i algunes dinàmiques, que això és el que més ens vam aportar d'aquest camp d'innovació. I amb això sí que ara ja acabo. Moltes gràcies, Tatiana, per la teva presentació. La veritat que ara ens queda molt més clar el que entenem per innovació disruptiva i tot l'enfocament sistèmic. I ara començarem el torn de paraules. És la vostra oportunitat, doncs, per començar a reflexionar sobre tots els temes interessants que ens ha comentat la Tatiana. Sí, ara li. No sé si va o no va. Sí, va? Sí. Primer em presento, soc Alba Puigdomènec de la Direcció General de Recerca i volia felicitar moltíssim a la Tatiana. Sincerament, he après i això és un dels trets importants per a les persones que volen ser creatives i innovadores, la il·lusió d'aprendre. Jo la tinc elevada, aquesta il·lusió, i he après molt, vull dir que et felicito. Ha estat una xerrada molt amena, amb una certa valentia però equilibrada també. I el que voldria entrar només en un punt en debat, o si pots explicar una miqueta més, és... No, és fàcil, Tatiana. No. Si pots explicar una miqueta més, és el tema de... Quan has descrit les característiques del sistema, el tema de la característica d'autoorganització, o sigui, m'explico una mica més. Una de les coses que també m'ha agradat de la xerrada és que a l'administració jo mateixa em penso que som molt diferents, molt especials, els nostres comportaments difereixen molt de quan analitzes la innovació en el sistema privat, etc. I evidentment sí que hi ha diferències, però l'enfocament que has fet tractant-ho com a sistema i buscant coses comunes el trobo molt enriquidor. Però una d'aquestes característiques dels sistemes, que és l'autoorganització, no sé ben bé com aterrar-la aquí o com la llegeixes o com la interpretes. No ho he entès tal com ho has dit, és un aclariment que demanaria. Com vols que ho fem? No. Corresponem ja directament? Sí, pots anar. Bé, és que es refereix només a que no hi ha una persona que dirigeixi, com és, que pensa com és l'administració i que decideix com ha de ser, sinó que en un sistema tu tens totes les unitats, les interrelacions entre les diferents unitats, el marc normatiu, tens molts elements i aquests elements, en funció d'uns incentius, s'autoorganitzen d'una determinada manera. I això cada un decideix quina part juga en aquest sistema. Al final és cada persona qui defineix quin paper té a la feina que fa. I cada unitat defineix també el seu paper que té i que vol jugar. Llavors, no hi ha com algú que organitza tot, sinó que al final el sistema funciona per com cadascú en el marc, amb els incentius que hi ha, s'autoorganitza i decideix el paper a jugar. Per això és tan difícil canviar-ho també. Perquè, i per això és al final la responsabilitat de les persones.
perquè si les persones aconseguim, o sigui, aquí veiem, per exemple, quantitat de processos que estan tan compartimentats i que al final sembla que les diferents unitats ens posem pals a les rodes, no? I al final cadascú s'organitza de la millor manera possible perquè tampoc sap la imatge global. Clar, aquí la fortalesa de l'enfocament sistèmic és que si tu realment ets capaç d'entendre realment com funciona el sistema i com s'autoorganitza, si s'autoorganitza vol dir que les persones autònomes per organitzar-se de manera millor. Per tant, no hem d'esperar que algú ens digui amb una solució màgica, sinó que efectivament sí, si hi ha una regla és millor, doncs funcionarà millor, però autoorganització vol dir que no sé explicar-ho millor, però seria una mica aquesta la idea. Quin paper posem i té funció pública els plans departamentals, el pla de govern, o sigui, tot això, hi ha unes directrius en el en els departaments, no? On està tot això? Gravant, no? Estem al marge, com ja sabem de vegades. Bueno, les regles són les que són, llavors, el pla de govern, algú decideix que el pla de govern ha de ser això. Una altra cosa és si el pla de govern reflecteix realment el que fan els departaments o el que hauria de fer l'administració. Al final, els que fan el pla de govern decideixen fer-lo d'aquesta manera, però també podrien decidir-lo de fer-lo d'una altra manera. Al final, tot són decisions autònomes de diferents unitats que determinen. Funció pública fa un paper, també en podria fer un altre. Tu des de la teva feina fas un paper i també podries fer un altre. I tens un paper molt important perquè ets un actor del sistema. Però per molt que el pla de govern digui el que digui, això no vol dir que els altres actors faran el que digui el pla de govern, perquè s'autoorganitzen i cada un té voluntat pròpia. És una mica com dir, sempre ho dic, que en aquest país som tots com una mica anarquistes, no? Que ningú ens agrada que ens mani, que ens digui què fem. Llavors, en quan ens manen, doncs tenim resistència que ens manin i tothom busca al final una mica... I molt bé, les regles són aquestes, tot està prohibit per definició, perquè realment si mires la normativa a Espanya, bàsic, que és la normativa espanyola la que tenim, tot està prohibit. Quan fem contractació, quan fem no sé què, tot són pals que dius, ostres, jo vull fer-ho bé, però... I llavors tots intentem sempre com veure de quina manera, bueno, cadascú té el seu paper i cadascú decideix quin paper juga, i al final el sistema funciona per les decisions de tots. Tatiana, hola. Hola, Sergi. Soc el Sergi, soc el responsable de, pels que no coneixen, de COBOI, del Laboratori d'Innovació Social de Sant Boi. Bueno, estem molt, molt influenciats per la manera que té pensar la Tatiana i com ha dit, a partir d'aquell campus també ens va ajudar a entendre la nostra feina i sobretot a saber explicar-la i endreçar-la amb calaixos, no? Perquè ja estàvem fent coses molt semblants però ens faltava potser endreçar una miqueta el que estàvem fent. Això com a introducció perquè també ens coneguem una mica. Llavors, jo tinc dos petites reflexions i una pregunta i com que t'estan gravant també pensa-te-la bé. ¿Vale? Les preguntes seria una ampliant una miqueta el focus i l'altra fent-lo obrint una miqueta l'òptica. O sigui, diguéssim, ampliant el focus ens identifiquem molt, bueno, tu ja ho saps, però perquè estem veient resultats, el de treballar per reptes. No? Nosaltres estem enfocant tota la nostra estratègia i hem començat, però els propers anys, a treballar amb els reptes basats en la interacció de la quadrupel·lis que has mencionat abans. Per tant, tenim exemples bastant potents que ens estan demostrant que aquesta escolta activa i al mateix temps reflexiva i a temps real i l'acció absolutament immediata després de la reflexió és una manera de fer que ens està ajudant moltíssim. Això és la primera reflexió. Però la segona reflexió és que quan t'estava sentint justament ara amb aquesta intervenció és que tot justament ahir estàvem parlant de bueno, futures eleccions, com estarà el consistori, departaments, etc. I era exactament el que tu estaves dibuixant amb les mans el que està passant. Com pot ser que hi hagin departaments estancs? Com pot ser que tots anem fent la guerra pel nostre compte? I això em ve, i aquí ve la pregunta. Fins quin punt tu consideres que en aquest procés d'entendre el que estem fent, jo crec que també va molt de política i de fer política. O sigui, jo en la visió gran, en el fons estem fent una nova manera de fer política pública. Aleshores, fins quin punt creus que haurien d'estar implicats ara o en quin procés, o en part del procés, haurien d'estar implicats els polítics? Perquè jo entenc que en el fons és una manera de pensar l'acció pública.
És a dir, els polítics haurien d'estar reflexionant en aquests termes, en aquesta visió, en aquesta manera d'entendre el sistema. Quan tu planteges una estratègia municipal, en el nostre cas, és absolutament entendre, o sigui, tu optes per entendre d'una manera sistèmica o no? Com vols fer tu afrontar els reptes del teu municipi? Llavors jo desitjo, tinc somnis d'estar debatent això amb polítics, perquè són ells els que després han de prendre aquest tipus de decisions, no? I aquestes prioritats i aquesta manera d'organitzar de manera sistèmica els actors, que ja hi són, és el que deies tu, els actors hi són, les cartes estan sobre la taula, però la manera de moure-les dista molt del que estem parlant nosaltres ara, no? Pregunta, com involucrem els polítics en aquesta nova manera de fer, de pensar i de... Idees, eh? Tampoc fa falta que diguem allò. Preguntes fàcils, eh? Gràcies, Tatiana, i felicitats, que com sempre superinspirada. No, però al final és que la resposta és la mateixa que per tots, no? Els polítics són un actor més del sistema. Llavors, és important que, hem dit, primer, tens un repte. Quins són els actors del repte? En aquests actors hi ha els polítics, per suposat. Hi han de ser, però, clar, com fas, jo entenc que la teva pregunta va més, com fas el pas de que els polítics decideixin que aquesta és la manera de treballar i posin... Clar, Sant Boi realment és un cas, que els que no el conegueu, val la pena, és un cas d'estudi de manual, eh? Perquè realment estan fent un esforç per fer polítiques públiques a partir de reptes i traspassar les diferents unitats, i quan tenen un repte de ciutat, doncs aquí té promoció econòmica, inclusió social, doncs medi ambient, doncs han fet tot un espai d'innovació social i col·laborativa, com diu ell, doncs tenen en compte la societat, l'impliquen des del primer moment, perquè al final, sobretot, l'administració de la Generalitat estem una mica més lluny del territori o de les persones, no? Perquè és, com més grans administració, al nivell de polítiques potser és una mica més llunyà del ciutadà, però les entitats locals, si realment volen, és la manera de treballar perquè els resultats són molt millors. Llavors, en el vostre cas, clar, qui ha tirat del carro primer, el polític o vosaltres? Perquè torno jo a la pregunta. En el vostre cas, qui va ser qui va primer intentar promoure aquesta manera de treballar? Direcció, els funcionaris. Clar, és que aquí moltes vegades és el ciutadà que pensa que a l'administració li solucionaran els problemes, els de l'administració que pensen que els polítics ens solucionaran els problemes. Doncs potser també els que estem a l'administració, que són els que estem durant molts anys, passi qui passi per davant nostre, o sigui, doncs també tenim una responsabilitat en fer entendre al nostre polític que ens vingui, que no és una qüestió de que aquest partit ha dit que aquest problema es tracta d'aquesta manera i aquest, sinó és, no, però tu què vols, tenir impacte i donar resposta a la necessitat del ciutadà? Doncs anem a preguntar al ciutadà què necessita, anem a fer, o sigui que al final una mica la responsabilitat màxima de fer aquest canvi també és nostra, perquè ells, la pregunta és contrastar ells, quins objectius tenen. El polític que et ve, quin és el seu objectiu? Primer entendre això. Bueno, és que al final és una qüestió de coherència. Tu quan t'enfondres un problema, també hi ha funcionaris. Un funcionari que és venir a cobrar-se un sou, estar a les hores que sigui, marxar i ja està, o tu tens una vocació de servei públic. En els polítics és el mateix, i una empresa és el mateix al final. Un polític, quin és el seu objectiu? Fer carrera política i guanyar només, o té una vocació de servei públic i de millorar les coses? Llavors, és una qüestió de persones al final. No per ser política, administració pública, per estar a l'empresa o per estar a la universitat. Xavi, també et saludo, que també vas estar al camp d'innovació, no t'havia vist, de la Universitat Autònoma, que també estem col·laborant moltíssim amb ells. Ostres, no? I al final no és tant de dir com ajuntem, com portem els polítics, doncs cadascú en el seu àmbit d'actuació ha de veure. Jo, que sóc funcionària, doncs intento que els meus polítics intentin entendre també aquesta manera de fer coses. Clar, jo no sé. Jo crec que respostes generals no hi ha. Ara anem a fer un pla perquè tothom es posi a fer pensament sistèmic. No crec tampoc que sigui... No sé si té respost, però ja faig com els polítics que no responen al que em pregunten, no. Em dic Josep Ramon Arissa, estic al Servei Català de la Salut, en temes organitzatius, em dic bàsicament a la caixa negra del sistema, no? Dels processos. M'ha encantat molt que plantegessis de forma tan valenta el que és el pensament sistèmic, perquè és una dimensió que sempre hi és i mai l'expressem amb aquesta contundència i amb aquesta gràcia que tens. He après molt.
Aquest és el, jo crec que és el gran tema que ens falta en unes societats que potser són molt individualistes i molt creatives i en el fons aquest projecte comú de pujar al nivell de tot, ens pensem que entre tots ho podem fer, però ens falta aquesta consciència que tu estaves expressant. Per tant, entre tots ho podrem fer. I crec que l'objectiu és plantejar-nos si això és un objectiu que es planteja des de la política en sentit majúscules, és a dir, solucionar els problemes del futur. No? I en aquí ens hi hauríem de trobar tots. Aquest també és un repte que... Aleshores, això ho sabem, però aquest és un repte que ja tenim, socialment el tenim. No? I bueno, podríem parlar molt, però tampoc voldria... d'allò molt, però aquestes grans dimensions que estàs parlant, ara estem ja en condicions de dominar-les, de plantejar-nos les solucions pràctiques. No? El tema de que el temps no és lineal, el temps és circular. L'espai és una xarxa integrada. El valor és sistèmic, hi ha nòduls de valor o no hi ha nòduls de valor, i si no treballem com un únic nòdul social no farem un canvi. No? El funcionament és el d'un cervell. No, fons, no? Bueno, aquestes reflexions que ara les veiem perquè ja ho tenim. La creació de valor i la solvència depèn de les condicions de l'origen, depèn de les condicions a l'origen de les persones que són els principals actius de la societat, i això potser hauríem de focalitzar, ja ho fem, però les societats avançades és el primer que fan, no? Veure com les persones, les condicions d'igualtat en l'accés a les condicions de benestar, això seran part de la solvència del futur, no? Ja ho fem, però les més avançades, que són les que hauríem de copiar, ho fan millor. Altres temes, l'estratègia del lloc. Nosaltres aquí som un lloc en un temps, no? I aleshores ja hi ha un economista que, que deia s'ha de crear, s'ha de fer emergir una balena blanca. És a dir, aquí hem de tenir futur, hem de surar per sobre del mar. I aleshores les societats que això s'ho han agafat en sèrio ja estan surant. I aquestes societats, el pensament sistèmic, el tenen incorporat com a cultura des de fa molt temps. I un dia parlava amb el Joaquim Munts, jo també soc economista, i li demanava per la sortida de la crisi, no? L'any 2012, i parlaven de la política... Sí, tot. Però diu, escolti, l'element sistèmic més important que aquestes societats fan que surtin, que superin la crisi, és el nivell cultural i educatiu. Per tant, aquí hi ha uns reptes de que serien els intangibles causals que nosaltres ens hem de proposar anar-los superant, no? I anar-los posant a l'agenda política. Per posar l'agenda política, potser no és políticament correcte, la funció d'innovació, és clau, és una competència core de les societats que van endavant. No, no cal dir-ho, els models que ens copiem, la innovació és la part, està al mateix nivell que les altres competències. No? Per tant, clar, organitzar la innovació com una competència core fan Israel, Suècia, aquests països que van endavant. No? I això la figura jurídica, a vegades pot ser un comissionat. No? És igual la figura, però l'important és que visualitzem que a través de la innovació farem eficiència, resoldrem problemes i farem sostenible el model social. Si no ens hi comprometem tots, molt probablement la creació de valor en el temps baixarà, no? Per tant, aquest és un repte que tots podríem compartir. Doncs són unes reflexions personals, així molt sintètiques, però, escolta, m'ha encantat i moltíssimes gràcies, eh? Dic alguna cosa. Val. Sí, bueno, sí, d'acord amb tot, però, a veure, jo... Clar, avui en dia tothom, jo crec que ningú discuteix que la innovació i la cultura de les persones és la base per tirar el país endavant. Però això no és suficient. És a dir, crear un comissionat... Aquí som com... Però una autocrítica que ens hem de fer també, no? Perquè aquí sempre ens pensem que creem un comissionat, creem un consell de no sé què, creem un pacte i després, per art de màgia, tot... No. Aquí les persones ens arremanguem i els que estem al dia a dia i encara que no hi hagi aquests plans i que no hi hagi... Si la gent sabem el que volem fer realment, la gent que està treballant a l'administració pública, està compromesa en canviar la realitat i en impactar, i en... això va sol, no? Una mica aquella màgia que dèiem. És a dir, clar, jo alguna vegada he estat en reunions amb gent, bueno, estàs allà amb gent de l'administració, de diferents unitats, i amb gent a nivell de subdirector, i clar, és que els nostres polítics no tenim instruccions. Ostres, a veure... subdirector, administració, responsabilitats, tens una feina de cara a la teva societat. Has d'esperar a que el teu polític et digui el que has de fer o tu ja saps el que has de fer i has d'intentar que el teu polític et doni suport amb allò que estàs fent i què és el que has de fer. Perquè això també moltes vegades aquí, ostres, ens queixem de que no es reconeix el valor de l'administració pública,
però moltes vegades els propis que estem a l'administració pública tampoc som prou valents com per dir, no, no, és que senyor, vostè estarà aquí 3 anys, jo estaré... però nosaltres, i això una mica amb els polítics també, nosaltres som els que estem aquí i els que tenim el mandat també, perquè si som funcionaris, precisament és per tenir capacitat de poder fer coses i que la nostra feina no perilli, diguéssim, i no ens facin. Llavors, clar, tot aquest tipus de... ens hem de qüestionar. Llavors, en el nivell de polític o d'estratègia, sempre em posa molt aquest gràfic, però, bueno, des de la direcció, jo estic a la Direcció General de Promoció Econòmica i des d'allà el que coordinem és tot el que és l'estratègia RIS3CAT, que és com els diners d'Europa, o sobretot el FEDER, ens pot ajudar o podria servir d'incentiu per anar cap a aquesta direcció. És a dir, com a país tenim uns reptes, no? Allà dalt quasi no es veuen, però tu tens unes activitats, tu tens, vols ser més competitiu, vols ser més sostenible, vols ser més innovador, vols tenir millors llocs de treball, vols tenir una millor qualitat de vida. Aquí tenim tota una sèrie d'actors. Llavors, com generem aquests espais, com fomentem que els actors col·laborin per treballar de manera interdisciplinar, multidisciplinar, cap a aquests reptes. Llavors aquí l'administració té una responsabilitat molt forta, perquè si l'administració és capaç d'incentius mitjançant els fons europeus, fent-ho de manera ben feta i senzilla i no tan complicada com ho fem actualment, que és realment molt complicat, som capaços de generar un incentiu, perquè al final les persones per incentiu econòmic també ajuda. Som capaços de generar aquest discurs i de generar aquest incentiu i aquesta visualització de dir, ei, que estem tots pujats en aquest mateix viatge, que el que volem és arribar allà, que tots aquests, el camí és llarg i difícil, no és fàcil, pel camí ens perdrem. Clar, nosaltres des de la direcció, des d'economia, de l'aprenent d'economia, que ja és difícil, que estem, hi ha molts documents i estem treballant amb aquesta línia i estem promovent documents, el document que he dit abans, la guia aquesta, la traduirem al català i estem treballant amb ajuntaments, amb el Ricard, amb el secretari de Telecomunicacions, amb el programa CatLabs, ells estan tot el dia, pots explicar-ho també Ricard si vols, no? És treballant amb ajuntaments, amb entitats que estan fent innovació social, com poden les diferents persones que estan al territori col·laborar per crear valor social. I el principal repte també, que és un altre tema que també estem tractant, és de dir, l'articulació de la quadruple hèlix, que és el gran repte, la quadruple hèlix, tenim administració pública, empreses, universitats, centres de coneixement i societat civil. La societat civil té unes necessitats, l'administració ha de donar resposta a aquestes necessitats. El coneixement està a les universitats moltes vegades i tenen respostes. Podem fer pilots i podem fer el que vulguis, però al final són les empreses les que han d'utilitzar aquest coneixement per també donar resposta a aquests reptes de la societat. I al final estem condemnats a col·laborar si volem trobar solucions que progrés per anar un pas més enllà. Llavors, precisament una de les fortaleses que tenim a Catalunya és que tenim un teixit d'empreses, d'emprenedors, de gent d'innovació, de societat civil, gent superactiva, amb milers d'idees. Llavors, com aconseguim? No cal que tothom estigui amb unes regles i qui són els innovadors i qui no, no, tothom pot innovar. Innovar és una actitud o una competència, això també seria un altre debat. Actitud o competència, innovar? Les dues, sí, però potser quina és més important, perquè sense actitud la competència no serveix de res. I la competència sempre es pot aprendre, l'actitud no. Però vull dir, que hem de fer també una reflexió i plantejar-nos moltes coses i pensar que des de vegades, des de l'administració pròpia, els que som funcionaris, també podem canviar coses. Això sí, sempre molta feina, remengant-se molt, llegint molt i sabent el que passa al món, perquè la roda no s'ha d'inventar i tot està pensat i inventat, que això també. Bueno. Hola, bon dia. Soc Manuel Manzanas, el cap de formació i desenvolupament de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3 i Catalunya Ràdio. Vull agrair-te la xerrada i la teva valentia per estar aquí, perquè les preguntes, sobretot, quan ven això, el coratge aquest també és d'agrair i valorar. Escolta, jo voldria destacar dues cosetes que m'han agradat molt. És el tema de la diferència entre el que és la creativitat i el que és la innovació, perquè a casa nostra la creativitat és un valor que ve de sèrie, però
realment la innovació com a procediment, com a sistema, com a mètode, és el que realment diferencia una cosa de l'altra, i a vegades hi ha una certa confusió i t'he volgut, i t'agraeixo també aquesta distinció. I un altre element que és, has dit, la visió sistèmica que s'entén del sistema, no? Com des de dintre podem entendre el sistema? Perquè clar, quan formem part del sistema, aquesta pròpia resistència que tu també has posat de relleu per al canvi, com és possible poder entendre el de veritat del que està passant quan tu també estàs a dintre, quan formes part d'aquest sistema i tu també tens els teus, diríem, un departament, diríem, una activitat que voldries influir en fer evolucionar les coses, però en el fons també estàs sent influït i tu influint en altres perquè les coses es mantinguin com estan, perquè el sistema està per la seva voluntat és de permanència i per tant qualsevol canvi genera, i això, és a dir, com, o sigui, si tu veus que és possible això, de quina manera es pot salvar? I aleshores vaig a la pregunta, és a dir, escolta, com a empresa, en aquest cas no som una administració pública, som una empresa de servei públic, però no administració pública, consideres que el desenvolupament o l'activar aquest tipus de metodologies convindria algunes persones que poguessin liderar dins de la pròpia organització aquests processos de canvi, aquests processos per aportar aquesta visió, encara que des de dintre, però no tant des del dia a dia, des de la part operativa, perquè això és molt més complexa, o d'alguna manera aconsellaries que fos el repte mateix el que generés que persones s'agrupessin per poder intervenir-hi? Va. Ostres, cada pregunta més difícil que l'altra. Sort que he reflexionat molt i que porto molt de temps reflexionant sobre el tema. No? Sí, sí, sí. No, és una pregunta molt, molt rellevant i molt pertinent. Clar, als Estats Units tot això fa molt de temps que ho estan implementant, hi ha molts consultors, hi ha moltes metodologies, hi ha gent molt experta, especialitzada, o sigui, en ajudar les organitzacions a fer aquests tipus de reflexió i de pensament. Ostres, aquí a casa nostra costa moltíssim, o sigui, trobar gent especialitzada en el sector privat en aquest tipus de... O sigui, clar, si nosaltres volem entendre... Una part tens raó, no? Clar, si jo vull entendre el meu sistema, fer-ho des de la part implicada és difícil. O sigui, la responsabilitat la tenen la gent que està implicada, però sempre necessites algun facilitador que t'ajudi a fer aquest exercici des de fora i que sigui la persona que t'acompanya en el camí per ajudar-te a entendre i identificar i que parli amb tothom, i no cal posar tothom al principi en una taula, sinó que normalment és treballo amb els diferents grups i intento identificar. Normalment, aquest manual que he dit, aquest és genial, perquè et dona les claus, és d'una fundació d'Estats Units que es dediquen precisament a ajudar entitats del tercer sector, perquè ja com que el sector públic és molt menys, té molt menys pes que aquí, doncs hi ha moltes entitats semiprivades, públiques, que fan tot el tema de social. No? Llavors, aquí el primer pas és que dins de l'organització hi ha un grup que vol impulsar aquest canvi, o sigui, que vol fer aquesta reflexió. A partir d'aquí necessita algú que l'ajudi de fora, però ha de ser l'empoderament és de l'administració, no és un consultor que et ve i et soluciona, t'analitza, o sigui, l'exercici l'ha de fer la pròpia, però sempre necessitarà algú que l'ajudi. Llavors, nosaltres una mica el que voldríem també és que aquí també hi ha de gent del sector privat que es posi les piles per ajudar a que l'administració pugui fer bé aquests processos de canvi i d'anàlisi. Al final és primer saber on estic i tu ser conscient de dir quin és el meu paper en el sistema. I això, hi ha unes metodologies molt concretes que t'ajuden a ser. Llavors aquí la idea és, si tothom és conscient del paper que té en el sistema, del paper que té en crear el problema i de les possibilitats que té per influir en la solució, automàticament, si tu ets una persona compromesa i vols fer canviar les coses, canviar la teva manera d'actuar. Quanta més gent ho vegi tot el dia a dia amb aquestes ulleres de l'enfocament sistèmic, més fàcil és generar aquests canvis. Però
hi ha gent que ho pot veure de manera intuïtiva, pots llegir, pots informar-te, dir, ostres, em convenç, i això és portar-ho a la pràctica de l'administració. Hi haurà els que també de seguida es pujaran al carro, però hi ha els que els costa més. Llavors, aquí hi ha d'haver algú de fora que ajudi, que acompanyi a fer tot aquest canvi. Però ha de ser algú bo, perquè si no, sí, algú que realment domini aquestes metodologies i aquestes tècniques. Llavors, aquí estaria bé. Clar, el fet de nosaltres creiem que si des de l'administració de la Generalitat donem aquest missatge, estem col·laborant amb ajuntaments, amb tot el que són els instruments de FEDER, intentem posar tot aquest nivell de col·laboració, no? Si us fixeu en tots els, si mireu en algun moment els documents de l'estratègia RIS3CAT, que estan a internet, tot va en aquesta línia. La setmana passada vam, per exemple, presentar una plataforma, que aquí està l'Arnau també de l'empresa que ha ajudat a desenvolupar-la. És a dir, nosaltres aquí a Catalunya tenim tot el sistema de recerca i innovació, tenim moltíssima gent que està fent moltíssims projectes amb diners europeus, però ningú sabem qui fa què. Potser tens 50 entitats que estan treballant el mateix repte o el mateix problema i que no es coneixen entre elles. O potser tens... Llavors, hem fet un mapejat en el sentit que és una plataforma on tu veus tots els actors de Catalunya que són puntets, que tenen diners europeus i que visualitzes totes les interrelacions entre ells. I que tu pots anar entenent en aquest àmbit qui col·labora amb qui, qui fa què, què no... Sí, tot aquest tipus d'eines que ens ajuden a entendre el sistema i a veure que nosaltres som un puntet d'aquell sistema, sobretot si ets universitat, si ets centre de recerca, si ets una empresa que també surten, tu ets un puntet, per tant tu pots tenir molt bones intencions, però llavors, clar, jo crec que és un en diferents capes. De la Generalitat hem d'intentar fer aquest discurs. Els ajuntaments, quan més discurs té la Generalitat d'aquest, més s'assumen, perquè la Unió Europea va cap aquí. Tota la política de recerca del proper període és missions orientades a challenges, o sigui, missions de recerca orientades a reptes de la societat. El marc europeu el tenim. Som capaços de fer un marc a Catalunya? Sí, si tenim el marc, és més fàcil que els actors s'alineïn. Llavors, quan més gent hi hagi, per mi és un procés més de... Sí, amb el Departament de Salut estem treballant bastant, que també és que el Departament de Salut, tot això, hi ha països que per salut, el sistema sanitari, tot aquest tipus de... No? Al final, si cada hospital busca les seves solucions o busquem solucions que es proven a un hospital però que després poden ser sistèmiques per tots. Aquí saber què fa cadascú i com col·labora és bàsic. Més de fer... Perdona, que torni a repetir, més de fer comissionats d'innovació, jo crec que el que cal... No, ja sé que... No, però vull dir, més d'aquesta consciència de dir, ostres, aquí hi ha molta gent que innova, mirem què fa cadascú i mirem com podem generar valor, i al final valor econòmic també. Tot aquest tema del valor compartit, que ara està més de moda, que fins i tot el Michael Porter, ara parla sempre de share value, és a dir, hi ha oportunitats de negoci que a la vegada generen valor econòmic i social. És a dir, una empresa pot guanyar diners, però a la vegada està contribuint a solucionar un repte de la societat. I aquí hi ha un àmbit per investigar altíssim, perquè no podem només alimentar activitats. Les entitats de tercer sector estan molt bé, però no poden solucionar tots els reptes. O sigui, no podem basar un sistema en què l'administració, la gent paga impostos i l'administració pública paga entitats que donen resposta als reptes. Al final necessitem també que hi hagi empreses que tinguin models de negoci que generin valor econòmic i social, i com l'administració amb la compra pública pot ajudar com a primer comprador a que les empreses desenvolupin noves innovacions que donin resposta a aquests reptes, però que després puguin tenir models de negoci que funcionin i siguin escalables. Clar, jo crec que cal actuar cadascú, quanta més gent millor, cadascú des del seu àmbit, una mica, i al final tot suma, però bueno, no sé. Sílvia. Hola, bueno, jo sóc la Sílvia, sóc tècnica d'Economia Social i Solidària de l'Ajuntament de Mataró, i bueno, és una pregunta, volia fer com una reflexió a l'aire i una mica de remember, no? Com bé diu la Tatiana, fa escassament un any i pocs mesos vam fer aquest camp d'innovació a Mataró, i ostres, és que volia fer incís en que nosaltres, com a municipi, com a política pública, va ser superclau. Però va ser clau no de l'eficiència de la solució que vam generar en aquells dos dies que vam estar tancats, sinó en la creació de la col·lectivitat, o sigui, de conèixer-nos els uns als altres, de compartir
i d'encaixar com les peces, com veure que hi ha un engranatge que desconeixíem, no? O sigui, jo com a economia social i solidària estava tancada en crear ocupació de qualitat, cooperatives, la Carme com a universitat en docència, el company d'estratègia en fer plans estratègics per la ciutat sense comptar amb la ciutadania. O sigui, estàvem fent cadascun les nostres caixes, les nostres feines. Llavors, barrejar-nos, que vingués una administració superior, vingués, organitzés un camp d'innovació i ens barregés a nosaltres i ens posés un repte a solucionar, que en aquell cas era com integrem la quàdruple hèlix en la solució de reptes de ciutat. La solució no va portar enlloc, però el que va portar és que ens vam donar compte del talent i de la capacitat i de la força que teníem tots plegats per solucionar reptes. I això ha servit perquè durant escassament un any hem començat a emprendre projectes en comú, a solucionar reptes de ciutat, precisament un que és tremendo, que és el tema d'accés a l'habitatge. Ens hem presentat una comba europea que hem guanyat, que és superinnovadora, que passa per la creació de cooperatives de llogaters, per l'ocupació d'aquells pisos que no estan en circulació. Bueno, o sigui, hem vist una resposta molt ràpida. Llavors, jo només volia fer la reflexió, dos punts, que són superbàsics. No existeix un agent d'innovació. Jo crec que sempre funciona una col·lectivitat. És la suma dels talents el que fa la innovació. I després, un fonamental. Hi ha molt de talent a l'administració pública. Molt de talent. Aprofitem aquest talent. Deixem de subcontractar. Deixem de buscar el talent fora. Deixem de buscar gurus que ens solucionen. Hi ha molt de talent a l'administració pública i és l'administració pública la que ha de donar aquest servei públic, la que ha d'estar en contacte amb els problemes, les demandes de la ciutadania i la que ha de crear aquesta estructura. I treballem per projectes. Entenc la visió del meu company, el Sergi, de la resposta política, sí, seria perfecta, però, ostres, treballem fent projectes i de la continuïtat de fer projectes. Jo crec que tot anirà girant, però anem a donar exemple, anem a fer pràctiques. Ja està. Gràcies. Ricard, sí. No sé si hi havies de... No, gràcies, Silvia, després. Bueno, jo sóc el Ricard Benítez, de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital de la Generalitat, Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. Bàsicament nosaltres venim representem l'àrea de societat digital i juntament amb l'àrea de promoció econòmica de la Generalitat, que representa la Tatiana aquí, fa ja 2 anys vam posar en marxa el programa CatLabs. Aquest programa pretén impulsar la innovació social digital a Catalunya i identificar, que això és una mica la nostra aportació, perquè estem molt presents en el territori, identificar aquells actors que poden aportar al sistema d'innovació, un sistema d'innovació que fins ara ha estat bàsicament identificat o s'ha fet des de l'àmbit de l'administració, les empreses, la universitat, però ha faltat sempre, i aquí és on la gran aportació d'aquest nou sistema d'innovació, que és la pota de la ciutadania, no? El ciutadà com pot, hi ha ciutadans que a nivell individual, en el seu temps lliure, per la seva passió o el seu temps de lleure, doncs es dedica a fer projectes i té un coneixement que realment pot ser molt, molt interessant de poder aprofitar. Llavors, aquí se n'ha parlat d'alguns casos concrets com el de Sant Boi, també el de Mataró. En el cas de Sant Boi, Mataró, tenim identificats algun altre a les Terres de l'Ebre. Realment és una sort, i s'ha de dir així, que hi ha uns tècnics, uns funcionaris o personal tècnic de l'administració local que són innovadors, que tenen projectes molt interessants i que els seus polítics els han entès i els han donat suport. Això és l'ideal. Però a vegades també passa que a vegades l'innovador és el polític. Ens hem trobat amb algun alcalde d'un poble petit que l'alcalde és un innovador, és una persona que per la seva edat o per la seva trajectòria professional o formació és superinnovador i li falta el tècnic o li falta aquell funcionari, aquell tècnic que pugui tirar endavant doncs, determinats projectes i determinades accions que són doncs, realment que poden arribar a suposar una innovació en el seu entorn. Per tant,
Vull dir, tot, aquesta és la realitat que tenim. El bo i el que podem aportar nosaltres com a Generalitat és, com diu ara, no? Deies ara tu, a vegades has d'anar a un municipi per posar en contacte gent que està treballant en la mateixa institució. O sigui, a mi m'han arribat a demanar el correu electrònic d'un company del mateix ajuntament, quan tu dius, bueno, però si encara que estigueu a edificis diferents i que el municipi sigui un ajuntament gran, un pop, no sé, pot ser Badalona, Terrassa, Sabadell, grans municipis, ostres, però no deixa de ser el mateix ajuntament. Però a vegades la nostra feina és aquesta. Però no només aquesta, sinó també la de fer aflorar projectes com ara els espais de coworking, els Fab Labs, els ateneus de fabricació, els laboratoris ciutadans, els Living Labs, que estan fent una tasca molt interessant i que a lo millor doncs, cal posar en contacte amb la universitat, cal buscar finançament privat, buscant empreses que com a administració a vegades tens coneixement d'alguna empresa interessada en invertir en aquests projectes i aquesta pota potser és la pota que falta d'incorporar en aquest sistema d'innovació de Catalunya. Un sistema de quadruple hèlix on la ciutadania individualment representada, a vegades costa, no? El ciutadà individual qui és, no? I com el vas a buscar, si està a casa seva o si... bueno, és difícil, no? Però en canvi hi ha espais com per exemple els punts TIC, que també són del nostre àmbit, que són centres on el ciutadà individual particular doncs, va a buscar doncs, assessorament, formació en l'àmbit tecnològic, etc. I aquests usuaris d'espais com aquests, si integrem aquests punts TIC dintre del sistema d'innovació també, perquè fan, molts d'ells fan projectes relacionats amb la tecnologia, amb la innovació, amb la fabricació digital, etc., doncs podem incorporar-los dintre de tot aquest entorn. Llavors, per tal d'impulsar aquesta innovació de quadruple hèlix a Catalunya, estem treballant de cara a les propers mesos en intentar donar algun tipus de finançament, oferir algun tipus de finançament per un costat als punts TIC perquè apostin per la innovació social digital mitjançant finançament per l'adquisició de maquinari de fabricació digital i en el segon lloc també intentar doncs, que alguns projectes que tenen finançament FEDER, que podran tenir finançament FEDER, estiguin impregnats d'aquest sistema de quadruple hèlix, d'aquest treball pels reptes, per tal que bueno, de treball en aquesta línia. Vale, moltes gràcies tant Sílvia com Ricard. Jo crec que la clau està en generar reptes en el qual la gent col·labori perquè té interès de col·laborar. És a dir, la dificultat és identificar reptes compartits en els quals dius, ostres, el repte, normalment el repte de qui és de la societat, però a ciutadà, clar, al final tots som ciutadans. Perquè clar, bueno, són reflexions això al voltant de la quadruple hèlix, no? Perquè aquí no, dius, ostres, ara hem de tots a fer una quadruple hèlix i com fem la quadruple hèlix? Clar, el ciutadà al final està implicat a tot arreu perquè és, al final tots som persones. Llavors, les necessitats de la societat són necessitats dels ciutadans. Aquestes necessitats, l'administració ha de donar resposta. Per donar resposta ha d'entendre bé el ciutadà. Per tant, abans de donar resposta has d'haver un diàleg i el ciutadà, que és qui haurà de canviar de comportament o en el cas de salut el pacient, si tu fas la solució sense ell, pues després pots no aplicar-ho. O sigui, que per definició no hauria de ser un repte integrar el ciutadà en la quadruple hèlix perquè per definició les polítiques públiques s'haurien de fer sempre pensant en el ciutadà i quin canvi haurà de fer el ciutadà o què li comportarà el ciutadà aquella política pública. Llavors, el ciutadà ha d'estar des del principi a la nova manera de fer polítiques públiques, hauria de ser la primera peça. Clar, l'administració, automàticament, les empreses. Clar, subcontractar solucions a fora, no, però això no vol dir no haver de treballar amb les empreses. És a dir, potser en el món actual, el món d'internet, en el qual estem molt en xarxa, en el qual tot està interaccionat,
el que canvia és el paper de cadascú de relacionar-se l'administració amb les empreses, amb el ciutadà, amb les universitats. Tots ens necessitem perquè els reptes, si som capaços d'entendre que els reptes que tenim ens afecten a tots i tots som part del problema i la solució, estem condemnats a col·laborar. Llavors, entendre això després fa molt més fàcil que en els diferents municipis, en els diferents contextos, la gent tingui incentius per col·laborar, però no perquè algú els hi diu que col·laborin, sinó perquè ells, el que ells veuen és que col·laborant és una mica el que us ha passat a vosaltres, no? Dius, ostres, jo abans m'estava matant aquí per intentar poder aconseguir aquest impacte i resulta que em coordino amb aquestes o quatre persones que tinc aquí al costat i quan fem alguna cosa juntes, pa, amb molt menys esforç, passant-nos molt millor i molt més fàcil, aconseguim fer coses molt més. Llavors, polítiques públiques per dalt, per guiar i per donar les senyals de que sí, però això és el més fàcil, diguéssim, perquè això és el que hem fet sempre en política pública. Al final, sí. Lo difícil és que siguem capaços des de les diferents organitzacions, des dels diferents llocs, veure com a part d'aquest sistema i no esperar que les polítiques, l'administració pública o qui sigui en solucioni els problemes que tenim. Perquè això tots sabem molt, no? Sempre, bueno, els altres ja ens solucionaran i això no funciona perquè al final tots som part del sistema i al final donar la responsabilitat a uns que facin i que solucionen el que vulguin, doncs no acaba de funcionar. Llavors aquí el que ens hem de repensar una mica són totes les relacions, no? Per exemple, amb la universitat, ara amb l'autònoma que estem fent, estem participant en un projecte Horizon 2020, que a veure, però clar, en aquest projecte estem Generalitat, Universitat i en el territori de la B30, amb ajuntaments, ciutadans. Clar, el repte és com fer que un ecosistema de recerca i innovació sigui responsable i sostenible. O sigui, l'ecosistema de la B30, on hi ha una universitat que és tal, i un munt d'indústria, hi ha problemes d'atur, a pesar de tota l'ocupació que hi ha, moltes administracions implicades, molts agents de recerca i innovació. Aquests agents de recerca i innovació estan proveint respostes als problemes que té el territori? Aquesta generació de coneixement està donant oportunitats a les empreses per crear noves empreses que utilitzin aquest coneixement per donar respostes al territori? L'administració té algun paper a ajudar? Què vol dir un sistema sostenible? Vol dir que els actors s'organitzen de manera que aconsegueixen canviar alguna cosa, no? Doncs, clar, entendre'ns bé en un ecosistema quin és el paper de cadascú i preguntar després quin paper vol jugar. Aquest llibre et parla de preguntes, fer preguntes catalítiques. És a dir, aquelles preguntes que si te les prens en sèrio, ostres, et fan qüestionar bastantes coses, no? Llavors, al final, som les persones les que hem d'anar tirant del carro i intentant sempre veient. No hi ha solucions màgiques, vaja. I cadascú hem de fer, des del nostre lloc, el millor que puguem fer amb els actors amb qui treballem. Queda la darrera pregunta. Hola, se sent? Bé, mireu, sóc en Joan Berger. Jo estic a la bústia del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Llavors, una qüestió que no m'ha quedat clara. Parlaves de que els sistemes evolucionen i s'adapten constantment. El que no m'ha quedat clar és com lliga això amb les resistències al canvi. Sí. Suposo que, que malgrat les resistències, els sistemes s'adapten. Suposo que va per aquí la cosa. Però m'ho comentes una mica, un parell de coses més. Jo vull entendre, que no sé si és el que tu volies dir, has començat dient que l'administració actualment funciona pitjor que fa 10 anys. Jo vull entendre que era una qüestió una mica... No, he dit que no ha millorat. Ai, bueno. Jo ho he entès com una mica provocadora, una tenen el vídeo, mare pregunta, meva. Ho repassarem. Jo volia entendre que era una qüestió més aviat provocadora, sí, així sí. Ho he volgut entendre. Però estem segurs que funciona millor? Jo vull pensar que sí, reitero, pensar... No, més burocràcia segur. Sí? Potser que no funciona millor, això no s'ha acabat de mullar, però de més burocràcia jo crec que en els darrers anys... Malgrat tot, n'hi ha més, que bé, també és un comentari que ha fet. No volia polemitzar, només comentar-ho. I ja només per acabar,
és interessant, tot i així, tot rau amb la qüestió de consciència i la voluntat personal, individual i col·lectiva. A veure, els sistemes s'han d'adaptar perquè si no col·lapsen, perquè la vida evoluciona, internet, o sigui, les tecnologies evolucionen, la societat evoluciona, per tant, l'administració s'ha d'adaptar. I això és compatible a ser resistent als canvis que provoquen canvis en les relacions de poder, canvis... O sigui, tu quan vols afrontar un repte social en col·laboració amb tots els actors, aquí hi haurà algú que perd poder, algú que el guanya, hi haurà unes empreses que surten perjudicades, hi haurà un polític que no tindrà rèdits a curt termini. Llavors, aquests són els resistents al canvi, però els sistemes evolucionen i s'adapten. O sigui, és una contradicció, no és una contradicció, és compatible. Funciona millor l'administració o no? No ho sé. Millor? Jo he dit, la intuïció és que millor no funciona, pitjor tampoc ho sé dir si funciona pitjor. Més burocràcia, segur. A mi el que sempre em xoca, per exemple, la llei de contractes. Van canviar la normativa de contractes, en teoria, per fer els contractes supersenzills. Contractes menors, et diuen, ah, no, ara baixarem l'import dels contractes menors perquè ara serà tot molt més senzill, no s'hauran de demanar tres contractes, no sé què. Bueno, no sé si feu contractes, però has de continuar demanant tres contractes, has de demanar més, o sigui, s'ha complicat tot més. La nova llei no ha facilitat les coses, sinó que les ha complicat encara més. Hi ha més procediments, més signatures i has de continuar demanant els tres contractes. És a dir, sembla que a vegades, en teoria, la intenció és bona i fas una llei per facilitar les coses i no saps ben bé per què, es compliquen encara més. Aquí ho deixo. Ostres, i l'última... Ara sí, la darrera pregunta. Que... No, m'he deixat de contestar-te a alguna cosa. Espera, és que... No. Per què es comença? Per què es comença? Per què es comença? Bueno, Per tant, el fil de la qüestió està en som-hi, animem-nos. Això és l'actitud, exacta. Però no és suficient amb actuació individual, perquè també he dit que si els sistemes estan mal dissenyats, els innovadors els maten. Això que quedi clar, no és aquí de dir ara tots hem de tornar a la nostra feina i ara som superguais i si volem innovar, innovarem. I el missatge no era aquest, és molt més complicat que això. Però bueno, sí, la idea és aquesta, l'actitud ajuda. Només volia dir una cosa per si ajuda una mica l'anterior, a la penúltima pregunta teva, d'aquesta aparent contradicció entre si hi ha resistència al canvi, com és que s'adapten i com es fa. Bueno, aquí introduiré una mica de termes acadèmics, no? Hi ha tres tipus d'innovació, la radical, la disruptiva i l'incremental. L'incremental ja s'entén el seu propi nom que ens està dient, no? Que no és un canvi abrupte. I probablement el que el sistema es va adaptant sense massa esforç és a les innovacions incrementals perquè no remenen masses coses. A les disruptives no sé fins a quin punt s'adapta, no s'adapta, vull dir, ja entenc que sigui més complicat i crec que efectivament és més complicat i no n'hi ha tantes de disruptives ni ens adaptem tant en aquestes. És la meva visió, eh? I la radical és un altre concepte que altre dia explicarem, si voleu. Doncs moltes gràcies, primer de tot, Tatiana, per la teva presentació. També gràcies a vosaltres per la vostra presència i participació. Trobareu el vídeo de la Tatiana a la propera setmana al web de l'escola, també la seva presentació perquè la pugueu consultar. I ens tornarem a trobar amb l'EPC Open Lab de cara a l'any vinent, que la idea de que va néixer l'EPC Open Lab era aquesta, posar en comú diferents agents, diferents situacions i trobar solucions compartides, que és del que ens ha parlat avui la Tatiana. Doncs moltes gràcies i fins l'any vinent. I moltes gràcies a tots per les preguntes tan fàcils que m'heu fet, eh?